Molt bé, bona tarda a tothom. Avui celebrem aquesta sessió en record i homenatge de Germà Colom Domènech, que va ser membre de l'Institut i company nostre de la secció filològica. Volem saludar en primer lloc tots els que heu assistit a aquests actes, molt especialment a Maria Pilar Perea, que és l'esposa de Germà Colom, i que ens complau extraordinàriament que siguis aquí, Maria Pilar, perquè n'havíem parlat moltes vegades, quan jo encara era a la secció filològica. Ella sempre deia, no ho fem fins que no pugui ser presencial. I aleshores, bé, doncs, finalment ho hem fet, però com que és mixt, tenim una sèrie de companys, jo des d'aquí no tinc cap pantalla, però que estan connectats per via digital. Germà Colom va morir el dia 22 de març de l'any 2020, als 92 anys. Estàvem en plena pandèmia, era just al començament. Just al començament. Va morir el 22 de març. I recordeu quan va començar, que va ser precisament al març. Feia quasi dos anys, el dia 30 de novembre de l'any 2018, que el Consell de Govern de la Secció Filològica i diversos membres també de la mateixa secció l'havíem anat a felicitar pels seus 90 anys. El vam trobar bé, és a dir, no venia a la secció filològica, però el vam trobar molt bé. Estava content, estava lúcid, estava molt receptiu i sobretot estava molt enamorat d'una tal Alèxia, que l'únic... Alexa, jo, mira, jo li deia Alèxia, doncs, fixa't que vaig... Sí, senyor, que ell només deia que és que no parlava, no entenia el català, no parlava en català. Ens la va mostrar, ens va fer diverses exhibicions de com era una persona tan eficient que li donava tota la informació. Encara ens va parlar dels seus treballs en curs. El preocupava no poder enllestir la selecció de mots del vocabulari de la llengua catalana medieval de Faraudo de Sant Germain, que ell volia veure publicat en paper. Ell volia veure una publicació en paper tradicional. I estava treballant amb el suport de la Gemma Boada, que va ser la seva col·laboradora des que va entrar com a membre numerari de l'Institut. Ja havien enllestit conjuntament la base de dades que forma part del portal de recursos lingüístics de l'Institut, s'hi pot accedir, però ell volia veure una selecció dels mots en paper. I gràcies a la Gemma Boada, també a José Enrique Gargallo i naturalment també a la col·laboració de la Maria Pilar Perea, avui aquest llibre ja és una realitat. Per tant, podem dir que ell estaria content, estaria satisfet. Avui, els companys de Germà Colom, els que hem estat companys de l'IEC i especialment de la secció filològica, tenim l'oportunitat de recordar-lo i de retre-li un homenatge. Recordar-lo com a company de la secció filològica, sempre present mentre es va poder ser-hi, mentre es va poder moure sol o acompanyat de la Maria Pilar. Retre-li homenatge pel llegat lingüístic que ha deixat i per les hores llargues de dedicació a la lingüística romànica, amb una atenció especial al català i al castellà. Colom ha estat un dels lingüistes més importants de la romanística europea de la segona part del segle XX. Germà Colom va entrar a l'Institut d'Estudis Catalans, després ens en parlarà, suposo, Joan Martí, l'any 1966 com a membre corresponent, aleshores encara estava establert a Basilea. I va passar a membre numerari de la secció l'any 93, quan va traslladar, aproximadament, quan va traslladar el domicili a Barcelona. Però aleshores ja era un home internacional, ja era una figura reconeguda per tot arreu. No em toca a mi explicar la seva trajectòria acadèmica aquí, que tractaran altres companys en aquesta jornada, però deixeu-me esmentar almenys dues o tres obres d'aquelles que ens han deixat petjada a tots els que vam estudiar filologia romànica i sobretot de la branca de filologia hispànica en aquell moment. No hi havia filologia catalana, perquè vam tenir-los com a llibres de capçalera. El léxico català de la Romània, bàsica, una obra bàsica publicada l'any 76 en castellà i que després, l'any 93,
va aparèixer la versió catalana, però també la llengua catalana en els seus textos, bàsica i fonamental, de 1978, que va rebre el Premi Prat de la Riba d'aquesta casa. I l'obra Origen i Història del Lèxic Català del 2014. Però no puc deixar d'esmentar també el panorama de la lexicografia catalana que va fer amb Amadeu Soberanes, que és un llibre superb, fantàstic, i també tots n'hem begut molt del que hi van exposar allà. Colón va ser un gran investigador, incansable, minuciós, precís i molt fiable. I va ser generós amb els lingüistes joves, que ens hi adreçàvem fent-li preguntes i sempre ens contestava, aleshores per correu postal, però sempre contestava. Era una característica que el feia fiable, no et deixava mai a l'estacada en una pregunta. En vida va ser molt reconegut. Guardons, doctorats honoris causa per moltes universitats, l'excel·lent semblança que va fer el José Enrique Gargallo, publicada per l'Institut, que tots aquells que en vulguin un exemplar se'ls pot proporcionar, parla de tots els premis, reconeixements, merescudíssim tots, de què va gaudir. Doctor honoris causa de la Universitat de València, de la Universitat d'Alacant, de la Jaume I de Castelló, de la Universitat Autònoma de Barcelona i de la Complutense de Madrid. Suposo que de la de Barcelona no, perquè era doctor per la Universitat de Barcelona, i no podia ser. Membre corresponent de la RAE, membre de l'Acadèmia de Bones Lletres, de la Comissió Lul·liana per la publicació de les obres de Ramon Llull en català, president de l'AILC des del 76 fins al 82, conseller d'honor de l'Associació, conseller d'honor de la mateixa associació, de l'Associació de Llengua i Literatura Catalanes, Premi Serra d'Or, Creu de Sant Jordi l'any 85, Premi Sanchis Guarner, Premi d'Honor de les Lletres Valencianes l'any 1988, la Gran Creu d'Alfonso X el Sàvio, Medalla d'Or de la Xarxa d'Universitats Vives, també de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua. No pararíem si volíem fer una llista completa i exhaustiva de tots els merescuts homenatges i reconeixements que va rebre. Però avui no recordem tant aquest Colón tan guardonat, sinó que recordem i manifestem la nostra gratitud i respecte al company de la secció filològica i membre de l'Institut, a la persona amable, educada que fou, el col·lega il·lustre, sempre disponible, de qui no vam poder acomiadar-nos en el moment que havíem d'haver-ho pogut fer. Germà Colón, amic, company i col·lega, un, com he dit abans, dels lingüistes més rellevants de la filologia romànica i la lexicografia catalanes. Gràcies. Hem tingut la sort de conèixer-lo de prop i d'haver pogut compartir amb ell una petita part del seu trajecte. Que descansi en pau. Moltes gràcies. I ara passem la paraula a la senyora Maria Josep Cuenca, tresorera de la secció filològica, que en aquest cas representa el president de la secció, que no podia ser-hi present. Molt bé, moltes gràcies. Avui és un dia molt especial, homenatgem per fi el nostre company Germà Colón, unit, com ja s'ha dit, a la secció filològica l'any 66 com a membre corresponent, que va passar a numerari l'any 93. Sempre actiu, malgrat les malalties que sovint acompanyen l'edat. I, com ja s'ha dit i es repetirà durant tota aquesta sessió, és sens dubte un membre emblemàtic de la secció filològica, unit en el nostre imaginari a una altra figura excelsa, la del doctor Badia, castellonenc internacional, treballador incansable per la llengua. No glossaré jo tampoc els seus mèrits, però a tall d'anècdota comentaré les principals categories de la Viquipèdia en què apareix. És molt curiós, si voleu fer la cerca, perquè al final, bé, ens agrada o no, resulta que la imatge més pública, més general d'algunes persones és a través de la Viquipèdia. Doncs té una quantitat d'etiquetes ingent. En citaré les agrupades, Romanistes, catalanistes, filòlegs, filòlegs valencians contemporanis, alumne de la Universitat de Barcelona, de la Universitat Complutense de Madrid, de la Universitat de Basilea,
professor de Filologia, professor de la Universitat d'Estrasburg, de l'Autònoma de Barcelona, de Basilea, membre de la secció filològica, acadèmic corresponent de la Reial Acadèmia de Bones Lletres, membre del Consell Valencià de Cultura, doctor honoris causa per totes les universitats que s'ha dit abans, medalla d'honor de la xarxa Vives, Lletres Valencianes, Creu de Sant Jordi, Creu de l'Ordre d'Alfons des del Savi, Valencians de l'Any, encara me'n deixa algunes. Realment és impactant. Això ens dona una idea mínima, de qui era Germà Colom. Una llista llarga i variada que és un indicador d'una vida plena i prolífica. La sessió d'avui n'és una síntesi que va des dels aspectes més personals, els d'amic, el germà amic, els de la seva contribució a la història de la llengua, a la romanística o als refranys, és a dir, el seu vessant d'erudit i d'investigador, passant pel seu paper en l'IEC com a company nostre i el seu llegat, la Fundació Germà Colom, aquesta projecció cap al futur. La sessió acabarà amb una presentació del vocabulari de Faraudo, que veiem ara en paper, el projecte, una recerca que va dirigir en el marc de la secció filològica. Per tant, us donem la benvinguda des del Consell de Govern de la secció filològica. Agraïm a tothom que ha volgut participar en aquesta sessió la seva generositat i esperem que puguem gaudir d'una ocasió tan, tan important i també tan entranyable per a tots nosaltres. Moltes gràcies. I ara té la paraula José Enrique Gargallo, membre de la secció filològica i de la comissió organitzadora d'aquest acte. És que aquí t'han posat de la secció de filosofia. Ah. Sort que ho sabia. Està bé. El que no ofereix pas dubtes és que estic molt ben acompanyat per una presidenta i per una tresorera i que el meu paper ara, que intentarà ser mínim, perquè ens espera una sèrie d'intervencions que seran segurament enriquidores, profitoses, el que volia dir serien en realitat un parell de llums que projecta el meu record sobre la figura de Germà Colom. Jo no crec que a la Wikipedia hi surti l'ítem senzillesa. És improbable. És improbable perquè no és un ítem que sigui registrable. Bueno, podria ser-ho, però no ben. Jo, Germà Colom, oi que sí, era un home extraordinàriament senzill. Jo primer vaig saber d'ell com qui llegeix coses d'un senyor inassolible i recordo, a partir de l'ensenyament del doctor Beny, voler llegir el concepto en castellà, el concepto Toño en català i en les llengües romàniques, que va publicar la revista de Filologia Espanyola, Germà Colom, quan només tenia 25 anys, l'any 53, i vaig quedar esparverat. I vaig pensar fins i tot que esparverar ve d'esparver, que és una... D'això em va parlar un altre mestre, Joan Bastardas, és una bonica etimologia. Vaig quedar fascinat. Com una persona de 25 anys podia ser ja un romanista i dir les coses també de manera tan senzilla. Era un home senzill a l'hora d'exposar, però un home senzill a l'hora de tractar. A mi, al poc de conèixer-me els anys finals dels 80, me va prestar una informació de primera mà que ell va recollir, crec que Alcoi i Rodalia, a propòsit d'un treball que aleshores m'ocupava i que, per tant, és un treball que va fer ex professo, o hauria de dir ex professore. Va fer-ho a posta. Va anar a preguntar sobre el concepte que aleshores a mi m'interessava, cadascú té uns interessos, que era la paraula basquet, nom de recipient no massa consistent per a fruita, que va derivar en un treball noms de recipients per a fruita a l'Orient Peninsular. Cadascú es dedica al que li sembla millor. I el senyor Colom va tenir la generositat de fer una enquesta in situ en una sèrie de llocs per mi i per a mi i me va enviar una carta que guardo com un tresor, tresorera, presidenta. També és un far de la romanística i jo una mica vull
anar per aquest camí de la romanística i com després reprendré, per tant no m'hi vull allargar, qualsevol de les coses que es puguin tocar avui aquí condueix d'alguna manera o es vincula d'alguna manera a aquest paper integral del romanista sense límits, no ho deia ell, sinó que ho dic jo, del romanista sense límits, que era Germà Colom. I una altra, una última cosa. He dit un parell, era una manera de dir, eren tres apuntaments. I ara que he aixecat així la mà, ja se me n'anava, perquè volia fer així. Tenia una gestualitat que li feia fer de tant en tant amb la mà així, amb una gràcia que ell sol tenia i que alguns recordaran. Aquella manualitat literal, aquella gestualitat manual que anava de la mà, de la seva senzillesa. I amb aquesta senzillesa crec que m'he d'aturar, perquè jo continuaré parlant d'aquí a un moment amb un altre viarany, que serà el dels refranys. Gràcies novament, presidenta i tresorera, per confiar en mi. Molt bé, doncs a continuació ens retirem nosaltres i pugen a la mesa Joan Beny, Antoni Ferrando i Beatriz Smith. Cal agrair la tasca organitzativa, de protocol, de tot plegat, perquè tot es dona fet. Poca feina li queda al que ara farà durant un espai de temps de moderador i que, complint amb aquest rol, ara mateix dirà de manera senzilla, sempre senzillesa, que té la paraula, així que estiga a punt i que hagi fet un glopet d'aigua i s'hagi situat el doctor Joan Beny. Endavant, Joan. Gràcies. Presidenta de l'Institut, Maria Pilar, companys de la mesa, amigues i amics. M'agradaria d'entrada agrair als organitzadors d'aquest acte la invitació a col·laborar-hi. La solvència de la contribució de Germà Colom als estudis de lingüística històrica, especialment sobre el català, sumada a la vella amistat que ens ha unit des dels anys universitaris, en justifiquen la meva participació, que se centrarà sobre records personals i acadèmics que tracen uns certs paral·lelismes en les nostres vides. No vàrem néixer al mateix lloc, però sí a dues poblacions, Castelló de València i Campos de Mallorca, perifèriques, exteriors al català central i que, tot i pertànyer a dos blocs lingüístics diferents, català occidental i català oriental, manifesten interessants coincidències, com s'ha posat en relleu algunes vegades. També les nostres vides es van allargar més enllà dels 90, com han fet il·lustres romanistes, a l'igual de Mario Roc a França, Giorgio Jordán a Romania, Tagliavini a Itàlia, Menéndez Pidal a Espanya, Corominas a Catalunya. Però ell, malauradament, no va poder superar l'embat cruel de la Covid. Els dos formaven part d'una família modesta, sense lligams intel·lectuals. El pare d'en Germà era fotògraf i el meu, ferrer, forjador. Dos oficis en l'art on l'art i la creativitat tenen un paper rellevant. No vivíem en un ambient d'inquietuds literàries. Els dos, després de cursar batxillerat, vàrem escollir la carrera de Filosofia i Lletres en l'especialitat de Filologia Romànica. Ell va acabar els estudis el 51 i jo el 54. Destacat entre els seus companys de curs per la seva competència en temes lingüístics, Antoni Badia Margarit, el seu mestre, el va nomenar ajudant. Mostra de l'estima acadèmica que l'il·lustre catedràtic li tenia és la seva primera participació, la primerenca participació en el Congrés Internacional de Filologia Romànica celebrat a Barcelona el 1953, amb una ponència sobre el valencià. Jo mateix vaig poder copsar la capacitat docent de Colom quan, d'estudiant,
va ser present a una de les seves classes en substitució del mestre. Més tard, com ell, vaig rebre l'encàrrec de professor ajudant de Badia. Explicava comentari lingüístic de textos, el poema de Mio Cid, i feia una classe pràctica d'ortografia catalana, però en castellà. Durant aquests anys d'estar a Barcelona, vàrem cultivar una fructífera amistat que, a més d'alguna crítica benèvola als professors, tenia com a tema freqüent de conversa punts diversos del català, especialment les concomitàncies entre el castellonenc i el mallorquí, que desembocaria en la meva tesina, equivalent de la tesi de llicenciatura, i que s'inaugurava aquell any en un nou pla d'estudis que substituïa una mena de revàlida en què l'examinant havia de contestar oralment i en una llengua romànica, solia ser el francès o l'italià, les preguntes dels membres del tribunal, que eren Riquer, Badia i Mateu, sobre una qüestió explicada durant els 3 anys d'especialitat, sistema que no podia donar gaire de si en una època en què la pràctica de llengües no coneixia camins fàcils. Aquell primer coneixement del paral·lelisme entre valencià i mallorquí, torcar en lloc d'aixugar o netejar, bres en lloc de bressol, cementeri en lloc de cementiri, etc., es va ampliar i enrobustir amb l'amistat de Joan Roig i la seva família d'Ulldecona, convertint la tesina en tesi doctoral. Durant la seva estada a Barcelona, Colom va publicar edicions de textos per als nostres clàssics o altres editorials tan importants com els Furs de València o el Llibre del Consolat de Mar. També jo vaig tenir moltes sessions amb Josep Maria de Casacoberta, fundador i director d'aquella benemèrita col·lecció, sessions de revisió del Regiment de Preservació de Pestilència del segle XIV, de Jacques Matagremont, de cara a una futura publicació del text en els nostres clàssics. Germà Colom havia fruit d'una beca d'ampliació d'estudis a la Universitat Catòlica de Lovaina l'any 52, sota la guia de Sever Pop, professor romanès, especialista en geolingüística. Jo també, any després, vaig obtenir per intercessió de Badia la mateixa borsa d'estudis. A aquest propòsit, tinc present l'ajut que em va prestar en germà. Primer em va regalar Le Français sans peine, un mètode pràctic d'aprenentatge de la llengua de Molière, que jo coneixia a un nivell elemental a través de lectures i d'unes classes rudimentàries a la Berlitz School. Després em va donar instruccions sobre la manera de presentar-me als professors d'aquella universitat amb un model de carta i em va indicar quins eren els millors per a freqüentar-ne les classes. Allí vaig conèixer l'aleshores promesa de germà, Marie-Louise, que em va convidar a passar un dia a la seva ciutat, Mons, i amb la qual, ja esposa de germà, coincidiríem arran de congressos de lingüística romànica i de l'Associació Internacional de Llengua i Literatura Catalanes. No puc oblidar que, arran de les meves oposicions a càtedra d'institut de francès, Marie-Louise em va preparar uns temes de literatura francesa a Bèlgica que figuraven al temari de les proves. El senyor Lovaina va completar la nostra formació de germà i meva en la metodologia geolingüística. Els dos participaríem a l'inici de l'Atles Lingüístic del Domini Català, bé que, per circumstàncies personals i acadèmiques, germà se'n separaria, mentre que jo assumiria la responsabilitat de tirar l'obra endavant. El 1954 va començar la seva labor docent a la Universitat de Basilea, primer com a lector i després com a privat docent, professor extraordinari i catedràtic de filologia romànica, centrat en les llengües i literatures iberoromàniques i amb especial dedicació investigadora sobre el català. Alumnes com Miguel Metzeltin, Kurt Wittlin, Rolf Eberens, Beatrice Schmidt, aquí present, Gret Schip i les tesis dirigides són una mostra
de l'interès que va despertar en els seus alumnes suïssos per la lingüística catalana. Jo no vaig formar deixebles a l'estranger, però sí que en l'exercici de la docència a la Universitat de Barcelona i uns cursos a la de Pamplona, vaig atraure força alumnes a la recerca del català, com palesen les 17 tesis dirigides, i són moltes les manifestacions d'estima que he rebut. A Basilea, Colón va col·laborar en el francès i les etimologies Wörterbuch amb redacció d'articles sota la direcció de Wartburg. La meva col·laboració en empreses lingüístiques estrangeres es limita a l'assessorament pel que fa a la presència catalana en el léxico etimològico italiano, però amb més amplitud i responsabilitat en l'Atlas Linguistic Roman, del qual vaig redactar diverses síntesis en col·laboració amb col·legues com José Enrique Gargallo, i en vaig ser president durant 22 anys i avui president honorari. El prestigi internacional de Colón va propiciar la presidència de l'Associació Internacional de Llengua i Literatura Catalanes. Després de la seva jubilació i posterior assentament a Barcelona, casat amb Maria Pilar Perea, professora universitària, col·laboradora fidel, va passar de membre corresponent de l'Institut a membre numerari, com jo mateix, i varen sovintejar les nostres relacions. Els nombrosos intercanvis epistolars durant la seva estada a l'estranger, la Vall de Basilea, van succeir els contactes personals a l'Institut en les sessions de la secció filològica i els treballs de costat, ell amb Faraudo, amb el Faraudo i el Refrenyer Aguiló, i jo en la direcció de la revista Estudis Romanis, que ell també assessorava. Els dos van ser catedràtics d'universitats i van rebre el doctorat honoris causa de la Universitat de València. Generós i amb un sentit sagrat de l'amistat, em va ajudar en la tasca investigadora. Fins i tot, arran d'un treball meu sobre els noms de la bufetada, em va fer arribar per correu, amb evident gosadia, un llibre sobre el tema que va extreure de la biblioteca particular de Wartburg, el director de l'FEB. A més de la informació sobre paraules, em va revisar diversos treballs, com l'edició i estudi lingüístic del Tractat de Pestilència esmentat, o més tard els comentaris del petit atlas lingüístic del domini català. Per part meva, he aprofitat qualsevol ocasió per valorar i lloar la seva obra ingent com a etimòleg, romanista i editor de textos, com ell va fer sobre aspectes diversos de la meva producció. Els dos hem col·laborat en les respectives miscel·lànies d'homenatge i hem rebut reconeixement de les nostres institucions, Premi Sanchis Guarner, Creu de Sant Jordi, a més del ja esmentat doctorat honoris causa de la Universitat de València. Comparteixo amb Germà la metodologia lingüística històrica. El nostre parer és que cal partir de dues bases, la diversitat diatòpica i la documentació. En aquesta darrera línia, ell era com Sant Tomàs. Cal palpar l'agrogor dels documents, llegir-los i interpretar-los correctament. La bibliografia coloniana, riquíssima, comprèn estudis sobre una temàtica variada, com també és la meva, dialectologia, enquesta sobre el terreny, etimologia, amb nous descobriments, filologia romànica, comparació del català amb altres llengües romàniques, edició de textos, catalans o, en el seu cas, també castellans, lexicologia, manlleus del francès o l'occità, lexicografia, publicació del Diccionari Nebrija i el Liber Elegantiarum, col·laboració, com jo mateix el DIEC, contacte de llengües o de dialectes, lingüística contrastiva. La pauta del francès i les etimologies Wörterbuch el va ajudar, com a mi, el léxico etimològico italiano en el desvelament de noves etimologies. En cerca de la veritat lingüística, els dos hem criticat en ressenyes punts discutibles d'alguna obra i hem corregit interpretacions etimològiques dubtoses o errònies, encara que l'autor fos una eminència de l'etimologia com Joan Coromines, en el cas de Colón, amb algun escoli més àcid. Els dos
han fet veure els caires flacs del mossarabisme, especialment en relació al valencià, i hem desviat la interpretació cap a l'aragonesisme. Vegeu els casos de Borrego o Corder en La ploma de Germà, o de Jamacà o Villaverqui en La meva. La lingüística històrica no ha conegut mètodes innovadors si exceptuem la lingüística de corpus, la sociolingüística o la lingüística cognitiva. Tanmateix, tant Germà com jo mateix hem tingut present la visió de conjunt que ha ofert l'estructuralisme quan ell ha interpretat el funcionament de les sibilants en castellonenc i jo mateix he fet llum sobre l'origen de l'obertura de la E neutra tònica en E, en català central i per les Baleàries, el pas de ceba a ceba. Conscients de la riquesa de la nostra variació dialectal, i acabo, potser per la nostra procedència geogràfica perifèrica, hem cregut amb entusiasme en el caràcter composicional de la nostra llengua i en la necessitat d'incorporar diatopismes avalats per la tradició, la genuïnitat, l'extensió geogràfica, el prestigi, la vigència d'ús, el valor estètic o la succedaneïtat d'un barbarisme. Així ho ha fet Germà amb alguns valencianismes, com bladà per ofenós, aladre per arada, i jo mateix amb balearismes com xuquí per xancleta o flastomador per blasfemador, distingint tanmateix les unitats que són generals de les que pertanyen a la parcel·la específica d'un dialecte on els mitjans de comunicació les poden envigorir i abrivar, salvant-les del silenci. L'actitud hostil contra la llengua catalana de mitjans polítics o culturals dissidents ha provocat reaccions fermes del tàndem Colón-Beny. Ell, enfrontant-se, per exemple, a l'Acadèmia Valenciana de Cultura i jo mateix a l'Acadèmia de la Llengua Balear, defensores amb dues d'entitats diferents, la valenciana i la balear, d'una llengua catalànica única i compartida. Germà ha exhibit com a argument de la tradicional unitat del català la presència en valencià antic de mots com petit o ocell en comptes dels actuals xic o pardal. I jo mateix he fet veure que molts considerats de nissaga estrictament mallorquina, com quità, claper, guàldera, també tenen ús en el català peninsular. En suma, uns paral·lelismes que neixen d'una amistat universitària, envigorida amb el pas dels anys, paral·lelismes projectats cap a mirades diverses sobre la constel·lació enlluernadora de la llengua i de les llengües, estudiada amb rigor i passió, amb un lament que els paral·lelismes s'hagin estroncat amb la desaparició lacerant del gran filòleg, el conseller, l'amic Germà Colón. Gràcies. Moltes gràcies, doctor Beny. Tindrà ara la paraula el doctor Antoni Ferrando, sota el títol Germà Colón, mestre i amic. Endavant. Moltes gràcies, José Enrique. Presidenta, estimada Maria Pilar, companys de la secció i amics i amigues presents, voldria començar les meves paraules agraint a la secció l'oportunitat que m'ha donat per expressar públicament els meus sentiments de gratitud i d'amistat amb Germà Colón. Com es pot deduir pel títol de la meva intervenció, em centraré en alguns temes o preocupacions filològiques que hem compartit en algun despatx, en un corredor, carta, per missatge o a casa. I també en alguns aspectes de la seva obra que més m'han servit per a les meves classes d'història de la llengua catalana o per a les meves recerques. Uns i altres prou que justifiquen que el considere mestre meu, no perquè m'hagi impartit classes, sinó perquè gràcies a les seues paraules i als seus escrits m'han fet créixer com a filòleg i com a persona. Un mestratge que ha omplit el buit del meu mestre directe, Sanchis Werner, traspassat als 4 anys de la meva incorporació a la Universitat de València, amb la diferència que amb ell podia intercanviar papers i parers dia sí, dia no, i amb Germà no, per la distància. Un mestratge que, tant en el seu cas com en d'altres,
no entén com un seguiment acrític de tots els punts de vista del mestre, sinó com el resultat de la interacció entre les aportacions del mestre, presidides sempre per un profund sentiment de gratitud i de respecte i les reflexions que susciten en el deixeble. Arribats així, se'm podria preguntar quina mena de mestratge pot exercir un gran especialista en lexicografia diacrònica sobre un deixeble preocupat per qüestions d'història de la llengua, sobretot d'història de la llengua externa, que se'n diu. La resposta és ben senzilla. En examinar els mots del passat, Colón ha hagut de fer-ne la història, i la història dels mots és part de la història de la llengua, no, Joan? Bé, heus així el punt d'encontre entre dues perspectives diferents. Sense més preàmbuls, passa a examinar a través d'un itinerari cronològic algunes de les aportacions de Colón que més m'han influït. En tot cas, em permetreu que abuse per uns moments de la literatura del jo, o hauria de dir de la filologia del jo. En efecte, repassant la meva trajectòria investigadora, crec que el primer llibre de Colón que vaig llegir és, efectivament, el Léxico Català en la Romània, perquè el llibre porta la data de la compra, que és del mateix any que va aparèixer, i coincideix exactament amb les meves primeres classes d'història de la llengua. I una de les primeres lliçons que impartia Sánchez, me'n va passar aquesta assignatura, molt en consonància amb la seva formació de romanista, i que havia de seguir, evidentment, era el de la agrupació romànica del català. Mireu, si no, la seva aproximació a la història de la llengua catalana i veureu que comença justament així. Doncs bé, la primera part del llibre de Colón m'oferia una informació magistral des del punt de vista metodològic i lexicogràfic. Definitivament, el català s'escrivia a la família galoromànica. Com afirmà Badia Margarit, el llibre de Colón estava destinat a ser la terminació oficial de la polèmica entre galoromanistes, iberoromanistes i romanistes de terceres vies. En aquell país meu, on en plena batalla de València es qüestionava agressivament la unitat de la llengua catalana, la llista dels 24 mots de Jacob Jut, aduïda per Colón per a demostrar que el català era galoromànic, a mi em servia per fer veure als meus alumnes que catalans, valencians i baleàrics utilitzàvem les mateixes paraules. Llevat de cercar i llevat de preguntar, de demanar que formaven part del patrimoni comú. Vista l'utilitat del llibre, vaig convèncer Colón d'editar-lo sota el títol del lèxic en català, sota el títol del lèxic català dins la Romània, dins la Biblioteca Lingüística Catalana, que jo dirigisc. Al final de la introducció, Colón reconeixia satisfet. Res no em fa tanta il·lusió com veure publicat per l'estimada Universitat de València i en la meva llengua. Bé, en aquell ambient de crispació en què persones com Sánchez i Joan Fuster eren víctimes d'un assetjament constant, un jove com jo, ningú de comarques, llavors pràcticament monolingües, veia amb estupefacció i impotència unes defenses aferrissades i violentes d'una llengua valenciana diferent de la catalana, fetes generalment per gent que parlava habitualment en castellà o que tenia uns nivells de formació molt, molt baixos, per tant, que era fàcilment manipulable. Pensava que un llibre informant sobre la identitat filològica del valencià i sobre la consciència de germanor entre València, Catalunya i Mallorca, fet des de la documentació i des de la voluntat de màxima objectivitat, seria el millor antídot contra tanta irracionalitat. El resultat fou Consciència Idiomàtica i Nacional dels Valencians, de l'any 80. Doncs bé, mentre redactava el llibre, va aparèixer també l'altre llibre més trívol de Colón, La llengua catalana en els seus textos. En aquest llibre em va interessar, justament pel tema de la redacció de Consciència Idiomàtica dels valencians, un capítol que es titulava Sobre els noms de la llengua valencià. Probablement també ho veia els mateixos estímuls que els meus, és contribuir a intentar posar racionalitat en unes polèmiques estèrils. A mi m'interessava, sobretot, és saber en quin context havien aparegut la denominació particularista o denominacions, en quina base tenien, en quines circumstàncies s'usaven, quina o quines eren les opcions onomàstiques dels escriptors coetanis de dins i fora dels límits administratius del Regne de València i quina recepció que va tenir en el seu moment. La recerca de les denominacions de l'idioma em dugué a analitzar la qüestió de la base semàntica del sintagma valencià prosa,
que dividia els historiadors de la llengua i de literatura. Hi havia alguns, com Rubió i Balaguer, i Sánchez Warner, que l'interpretaven com una denominació cultista del nom particular de l'ancià. D'altres, com Riquer, Fuster o Carbonell, hi deien el nom d'un estil. Colón s'hi va pronunciar i va concloure que eren mostres d'escriptors satisfets de llur prestigi regnícola i que la denominació utilitzada per Canals en la seva traducció de Valeri Màxim, que era llengua materna valenciana, era, dit literalment, filològicament parlant, desconcertant, difícil d'explicar amb lògica, sorprenent, mentre que els testimonis valencians de la denominació de català en textos utilitaris reflectiva un posicionament per les textuals més verdader, que té més força i autenticitat. Una recerca quasi exhaustiva per la meva part que no em permeté subscriure la interpretació de Colón. Coincidia jo amb Rubió i amb Sánchez. En realitat, no hi havia oposició entre català i valencià. En les mateixes regles d'escriure vocables es diu català o valencià, sinó diferents usos en funció de diferents destinataris i diferents contextos. Doncs bé, mentre jo corregia a la impremta de Ferrer Pastor les galerades del llibre, hi aparegué per allà Josep Giner i Marco. S'interessava pel llibre, em feu una lectura i em feu veure que entre els testimonis literaris valencians que feien menció del nom o noms de la llengua no havia incorporat el curial. Giner el considerava obra valenciana, tot aduint, com vas poder comprovar, perquè jo no ho sabia, que Coromines havia presentat en el volum del primer del Diccionari Crítico-Etimològico de la Llengua Castellana de 1980 com una novel·la cuyo léxico sugiere un autor valenciano i que Colón, parlant de noces al léxico català en la Romània, havia comentat una nota mig perduda que jo no havia llegit, hay bastante fundamento para suponer que el curial está escrito por un valenciano. Merecería la pena un estudio lingüístico esmerado de este texto. Des d'aquell moment, el suggeriment de Colón el vaig convertir en un repte intel·lectual. Per a mi la qüestió central no era dilucidar els orígens de l'anònim autor, que també, si és possible, sinó la capacitat de la filologia per a respondre adequadament als interrogants que planteja la llengua singularíssima de la novel·la i, doncs, contextualitzar amb precisió l'entorn cultural de l'esmunyedís autor de la novel·la. Si les vies de Sants eren rosselloneses, si la traducció de la Cresta al Sant Graal era mallorquina per indicis lexicals, vaig pensar que efectivament valia la pena un estudi esmerado del text i que era possible una resposta filològica. El mètode de treball me l'oferia l'estudi de Deny sobre el regiment de preservació de pestilència. Relegint aquest llibre, vaig veure que Deny, també una nota mig perduda, també donava el curial com una obra de lèxic valencià. No la vaig advertir en la primera lectura. M'hi vaig posar i em vaig atrevir a presentar un estudi lingüístic del curial com a lliçó magistral, dic que magistral entre cometes, en la meva oposició a la càtedra de lingüística valenciana de la Universitat de València de l'any 83. L'estudi no era del tot esmerado per falta de formació i d'informació suficient. Sánchez havia mort, encara no havia aparegut el diccionari etimològic de la llengua catalana de Coromines i estava molt lluny de poder comptar amb corpus informatitzats de la llengua catalana basats en documentació diacrònica. Després de l'oposició, vaig enviar una còpia de la versió mecanografiada de la meva lliçó a Colón, una a Colón i l'altra a Deny, que la van retornar amb comentaris i esmenes de rigor. Uns quants, eh? Moltes gràcies. A ell, que no està, i a Deny, que està així. Tot això ho dic perquè a partir de llavors i fins poc abans de la mort de Colón vaig mantenir amb ell sobre el tema moltes converses orals i epistolars. Colón s'hi va mullar per primera vegada en la ressenya al llibre d'Espadaler, Una reina per a curial. Sempre insistia en la valencianitat del lèxic del curial, però també en la dificultat d'arribar a conclusions definitives sobre l'autoria a partir d'elements no lèxics. El vaig implicar en moltíssimes publicacions sobre paraules concretes del curial, com a Usades o a Tovar. El vaig convidar també a un curs de la Universitat Menéndez Pelayo de Santander sobre l'autor i els trets lingüístics del curial. I una vegada més, en aquella ponència, Colón va reiterar que el lèxic de l'obra apunta clarament a València, però també insistia en que tenia dubtes sobre l'origen geogràfic de l'autor per l'absència, i dic textualment, d'aquell aire de València
que traspuen les altres obres valencianes de l'època, com ara les de Martorell, Roís de Corella, Jaume Roig i Isabel de Villena. El Curial té tot un altre aspecte, un de subjectiu que em diu que pot ser nos de la terra. Bé, aquestes són les opinions que sempre ha mantingut Germà Colón sobre el tema. En canvi, un altre dels participants del col·loqui, o d'aquella trobada, o d'aquell curs, Joan Veny, transformar els dubtes de Colón en certeses, fins al punt d'asseverar que el Curial presenta, i ho dic textualment, massa elements propis per a posar en dubte la valencianitat de l'autor. Problema per a mi, o sigui, diversitat d'opinions entre els mestres. Què faig jo davant dels meus alumnes? Per a mi, el mèrit de Colón rau en el fet que, no havent-se pogut beneficiar fins als darrers de la seva vida dels avantatges dels corpus lexis informatitzats, va fonamentar la seva anàlisi lèxica en la consulta manual de centenars i centenars d'obres. Colón encara va arribar a tenir notícia del llibre d'Abel Soler, La cort napolitana, d'Alfons el Magnànim, El context del Curial i Güelfa, del any 2017, però no va arribar a temps examinant els resultats que proven que l'ambient de la novel·la no és català ni valencià, sinó italià, i que les fonts que ara coneixem bé són fonamentalment italianes, que la llengua està empedrada de calcs sintàctics de l'italià que ara coneixem millor, però sempre, això sí, amb unes preferències lèxiques com el màngana, ausades, bròfega, menejar, plegar sense d'arribar, a soles, són poc a poc, que, com deia Colón, efectivament apunten clarament a València. Doncs bé, conscient de l'autoritat científica i moral de Colón en la defensa de la unitat de la llengua, vaig propiciar ben d'hora el seu nomenament com a doctor honoris causa de la meva universitat l'any 84, a l'any de ser jo catedràtic d'allà. En la publicació d'un recull d'estudis lexicogràfics centrats, però no únicament a València, que titulà Problemes de la llengua a València i als seus voltants, vaig mirar de fer més present a València el seu mestratge i la seva autoritat científica. I prou que es va notar a nivell cultural i polític, perquè l'any 88 rebia el Premi de les Lletres Valencianes per part de la Generalitat Valenciana. I l'any 89 era nomenat membre del Consell Valencià de Cultura, del 89 al 95. La seva presència freqüent per aquestes raons a València, sempre o quasi sempre acompanyat per la seva primera esposa, Maria Lluís, va permetre trobar molts moments d'agradable conversa a la facultat o a casa amb ell. També li permeté a Colón de contactar amb molts valencians de forma directa, entre els quals Joan Fuster, Enric Valor, etc. etc. Els meus contactes, evidentment, amb Colón es van intensificar a partir de l'any 93, en què entrà a formar part com a numerari de la secció filològica. Ja vivia així i, per tant, coincidíem pràcticament sempre en les reunions de la secció filològica. I també a partir de l'any 95, en què amb la transformació de l'Institut de Filologia Valenciana en Institut Interuniversitari de Filologia Valenciana de València, Castelló i Alacant, va ser l'ocasió oportuna per a integrar-lo i també intentar portar-lo cap a València i implicar-lo també en els estudis sobre el català de València. I, efectivament, no solament València el vam nomenar doctor honoris causa, sinó també Alacant i Castelló a partir de propostes de l'Institut de Filologia Valenciana de les tres universitats. És en aquesta línia de fer més present l'autoritat i la presència de Colón al País Valencià que va acceptar la meva invitació de publicar dins la Biblioteca Francesc Guarner, que dirigisc encara, els estudis de filologia catalana i romànica i l'origen i història del lèxic català. Va ser llavors que vaig tenir l'ocasió d'escoltar-lo de manera directa a moltes conferències i també de participar en tribunals de tesis doctorals i, per tant, també d'escoltar les seues paraules. Un dels temes que també vam comentar moltíssim és el tema del mossarabisme, ja fet també al·lusió a Joan Veny, que més aviat és un discurs sobre el tema de la identitat filològica del valencià, perquè estava present en el carrer, a València, i per tant havia d'estar també present en les meves classes. Això pot ser així, no té sentit, però allà sí, perquè era el pretext que es volia aduir per a demostrar que el valencià no formaria part del conjunt de la llengua catalana. Però també, una vegada més, no m'ajudaven gaire les constants invocacions de Coromines al mossàrab o les comunicacions de Sánchez i de Colón al 7è Congrés Internacional de Filologia Romànica de Barcelona sobre la formació del valencià
on explicaven que els trets occidentals de valencià es devien en gran part al substrat preromà, a l'ibèric, una paraula. Però ara, gràcies als estudis d'arabistes prestigiosos com Carme Barceló i Federico Corriente, es va deixar ben establit que l'àrab andalusí havia desaparegut feia molts anys en el moment de la conquesta jaumina. I Colón, Vent i joves investigadors com Josep Martínez van deixar ben clar per aquells anys 80 que els pretesos mossarabismes del valencià com Corder, Museguello, Rata Penada o són arcaïsmes del català o són vells aragonesismes més o menys adaptats al valencià. Hi havia Cuquiello, doncs es transformava en Cuquiello. No? Això ho sap molt bé el meu company José Enrique. Doncs bé, concretament Colón va tenir un paper important en el desmuntatge del discurs secessionista a València des de la seva posició institucional com a membre del Consell Valencià de Cultura. Per altra banda, també va intervenir de forma molt activa en revistes com Saó i Cap Lletra, publicant articles aclarint tots aquests temes. L'any 1999, el professor Badia publicava les regles d'esquivar vocables i la qüestió de la llengua, i tot seguit convidava Colón, Maria Àngeles Villalonga i a mi mateix a debatre sobre la seva anàlisi i la seva proposta d'autoria de les regles a favor de Pere Miquel Carbonell en una mesa redona celebrada als locals de l'Institut d'Estudis Catalans. Badia, que descartava la tradicional atribució de l'autoria bàsica de l'obra al prevere valencià Bernat Fenollar i al canonge barceloní Jeroni Pau, esperava que Colón i jo assentíssim en la seva proposta. No fou així. Colón i jo coincidíem a descartar que Carbonell n'hagués estat l'autor i de manera paral·lela vam desenvolupar els nostres punts de vista en un opuscle i en un llarg article, respectivament, en què justificàvem la nostra posició. Tinc l'honor de compartir amb Colón un llibre titulat Les regles d'esquivar vocables a revisió, l'any 2011, que conté el conjunt de les respostes que li van donar a Badia en la seva oferta de debat sobre el tema. Colón i jo coincidíem a reconèixer l'interès de l'aportació de Badia, l'extraordinari interès, no? Però no ens convencien les seues conclusions perquè, al nostre parer, Carbonell no reunia les condicions en termes de formació i de coneixement de la variació diatòpica del català de Carbonell per a ser l'autor, un senyor que pràcticament no havia eixit mai de la ciutat de Barcelona. Colón i jo coincidíem en el diagnòstic i a vegades el que ens separava una mica són els èmfasis. Per exemple, Colón posava l'èmfasi en el pes que tenia el lèxic més característicament valencià de les regles, en la contradicció de moltes de les recomanacions de les regles amb la praxi seguida per Carbonell, o també ens advertia sobre reduccionisme lexicogràfics a l'hora de la caracterització diatòpica de determinats mots. No? En canvi, els meus èmfasis anaven per un altre sentit, per exemple, situar les regles en l'àmbit dels debats humanístics al si del segle romà de Paolo Pompilio, d'assenyalar les causes polítiques per les quals no van transcendir públicament, a subratllar les contradiccions flagrants d'algunes recomanacions i a fer observar que les regles, a més de potenciar els cultismes, adoptaven una orientació prescriptiva diatòpica que prioritzava les opcions preferides del català de València, una posició que en aquest cas era pròxima a la meva, a de Coromines, que parlava de l'eix València-Barcelona i no de l'eix Barcelona-València. Bé, com a resultat del llibre, citaré la conclusió de Colón, que dia: vull afirmar que si d'alguna cosa estic cert és que Carbonell no pot ésser l'autor intel·lectual de les regles. Ell només és el copista de les regles. Colón, però, no es va pronunciar sobre l'autoria dels altres dos protagonistes de les regles. Jo, en canvi, sí, vaig decantar des d'un primer moment per barceloní Jeroni Pau, servidor d'Esborja a Roma i personatge importantíssim de la tertúlia humanística de Paolo Pompilio, que en aquell moment estava preparant un vast diccionari de les panromàniques, de les llengües romàniques. En aquest context és el que jo explico que van sorgir les regles que contenen uns quants italianismes fins ara no massa advertits. Doncs bé,
Les polèmiques, la polèmica, una polèmica, bueno, el debat en realitat, la polèmica, nosaltres no vam sentir mai com una polèmica, sinó com un debat que va obrir el professor Badia, l'estimat professor Badia Margarit, no? Va continuar una sèrie de, per part meva, una sèrie de respostes, 5 respostes concretament, i la va acabar el mateix Badia, que va manifestar a propòsit de les seues discrepàncies amb Colón, i ho dic justament amb Colón, són les últimes paraules del debat, les seues paraules. Diu que qui ens separa no sé si és Bernat Fenollar o Pere Miquel Carbonell, i tot fa creure que Jeroni Pau hi portarà la pau, pau i pau, de la veritat objectiva que tots dos cerquem. És a dir, que Badia venia a reconèixer que l'autor hauria estat Jeroni Pau. El darrer Colón, un Colón acompanyat inseparablement per Maria Pilar, em va implicar reiteradament en els cursos de la Fundació Germà Colón de Castelló i, per tant, en els llibres corresponents. Eren proves de confiança que jo no puc sinó agrair profundament. Però allò que ara voldria destacar, ja que he esmentat la Fundació Germà Colón, és que crec de justícia subratllar la previsió, la exemplaritat i el compromís amb la seva terra que ha significat el fet d'haver-la creada, d'haver-la impulsada en vida i d'haver-nos-la regalada com un testimoni viu d'una presència espiritual que continua convidant-nos a l'estudi i a l'estima per la llengua. Si ens veu des del cel, crec que pot sentir-se satisfet en comprovar que la llavor sembrada per ell no ha caigut en terra estèril i que pot constatar que som molts els qui, com jo, ens en sentim deixebles, compartim la seva passió per les mateixes causes que l'han entusiasmat tota la vida i els mateixos neguits per la llengua del nostre poble. Ara, aquesta sessió en record de Germà és un moment molt oportú per a reiterar-li el nostre reconeixement més lleial, la nostra gratitud més profunda i la nostra estima més sentida. I és per a mi un dels moments més escaients per agrair el seu mestratge i sobretot la seva impagable amistat. Moltes gràcies. Gràcies, doctor Toni Ferrando. Figura ara en l'ordre del programa que ha d'intervenir telemàticament des de casa seva, Castelló de la Plana, que fou ciutat natal del Germà Colón, el nostre bon amic Lluís Gimeno Betí, que segons llegeixo és catedràtic jubilat de la Universitat Jaume I i Marmessó, patró de la Fundació Germà Colón Domènech d'aquesta universitat. Endavant, Lluís Gimeno. Bueno, en principi vull agrair a José Enrique Gargallo, que és el que em va comunicar de poder intervenir en l'acte, i evidentment a tot l'Institut d'Estudis Catalans que m'haja convidat a aquest acte de l'amic i estimat Germà Colón. A part de ser, diríem, nascuts tots dos en la mateixa ciutat, va ser per a mi com un mestre que, com ja s'ha dit, tot i que no va ser professor meu, el vaig considerar un dels dos o tres mestres que he tingut en la qüestió de la filologia romànica. L'altre gran mestre, ja sabem tots qui és, Joan Beny, que gràcies a Déu encara el tenim entre nosaltres. Bé, i comença la meva intervenció llegint el meu escrit. Cal dir d'antuvi que la idea d'una fundació que portés el nom de Germà Colón Domènech i la seva obra va començar a caminar cap a l'any 2000, quan el mestre va sovintejar molt les estades a Castelló de la Plana per raons familiars doloroses i de donar la seva biblioteca particular a la Universitat Jaume I, la universitat del meu poble, com solia dir-ne ell. Però la donació dels llibres s'havia de vincular a la Universitat Jaume I a través d'alguna mena d'institució. I en primer lloc, es va pensar en la creació d'una càtedra que dugués el nom de Colón, que s'encarregaria d'organitzar tota mena d'activitats relacionades amb la lingüística i filologia romàniques.
el seu centre d'interès docent i investigador a la Universitat de Basilea. La idea de la càtedra, però, fou refusada molt enjorn i les raons de tal refús eren administratives, segons el rector d'aquella època. Un altre aspecte a tenir en compte pel que fa al lliurament final de la seva biblioteca es va veure obstaculitzat en uns primers moments pels diversos receptors que la volien aconseguir i dur-la fora de la Universitat Jaume I. Tanmateix, Germà Colom no es va deixar convèncer per ningú i el resultat fou el que ja sabem. La biblioteca particular de Germà romandria a la seva ciutat natal, fet que va produir gran satisfacció en els estaments docents i culturals de la ciutat, recollits abastament pels mitjans de comunicació. La idea anava prenent força durant els escassos 2 anys següents i al final del 2002 se signava el protocol de creació de la Fundació Germà Colom al rectorat. Llavors, però, cal dir que el procés de creació i configuració d'aquesta fundació no es va assolir sense problemes administratius. Finalment, amb aquesta creació, les activitats ja podien començar a caminar. Però la cessió de la Biblioteca Personal de Colom no es va fer efectiva fins més tard. En concret, fou el mes de maig de 2010, el rector de la Universitat Jaume I, en aquella època, Vicent Climent, i el mateix Germà Colom van signar el conveni de cessió a la Biblioteca Universitària dels més de 22.000 volums que conformen l'ingent llegat del lingüista i catedràtic a la Universitat de Basilea, doctor honoris causa de la Universitat Jaume I, entre altres. Germà es va mostrar molt satisfet per poder posar a l'abast dels estudiosos el seu llegat, tot i que assegurava sentir-se un poc despullat, aquestes són paraules d'ell, un poc despullat i amb certa enyorança per no tenir-los a prop. En l'acte també es va anunciar que aquesta sessió es completaria temps a venir amb la biblioteca de la seva dona, Maria Pilar Perea. Amb la donació dels volums de Germà Colom, valorats en més de 720.000 euros, la Biblioteca de la Universitat Jaume I es convertia en un referent a nivell nacional i internacional en el camp dels estudis de lingüística i filologia romàniques. En febrer de 2004, la Biblioteca de la Universitat Jaume I va rebre des de Basilea el primer enviament d'aquest fons bibliogràfic, amb un total de 1.788 llibres, 105 títols de revistes i 500 títols de revistes. L'arribada de volums es va completar el mes de maig de 2010, com ja hem dit, quan van arribar els 11.025 llibres, 247 títols de revistes i 252 separates. Dues separates. A més, d'aquest fons s'hi incluïa un important arxiu personal amb documents preparatius de les seves obres, fitxes de treball, fitxes de vocabulari i correspondència, i etc. La temàtica del material bibliogràfic té a veure, òbviament, amb la filologia i les llengües romàniques, l'especialitat pròpia de Germà Colom, que va ser catedràtic durant molts anys a la Universitat de Basilea. Hi ha tota la seva producció bibliogràfica pròpia, que és molta, i també hi ha volums en alemany, francès, italià, anglès i, a més, de castellà i català, evidentment. Entre les obres destacables es troben, per exemple, en castellà, la col·lecció completa de los nuevos autores españoles de 1915, o la gramàtica i vocabulari de les obres de Gonzalo de Berceo de l'any 1900, a més de pràcticament la major part de les edicions
de diccionaris i gramàtiques de llengua catalana, francesa i castellana, a part de la gran quantitat d'obres de l'àmbit lingüístic, de l'àmbit filològic. Germà Colom disposava d'una bibliografia específica de Castelló i molta literatura en diverses llengües. Els volums estan a la sala de col·leccions especials de la biblioteca de la Universitat Jaume I, diferenciat de la resta de sales, per tal de crear un lloc de treball adequat per als investigadors. Una altra qüestió de la Fundació era planificar les activitats. La idea principal que va engegar tot el procés de creació de la Fundació, com ja s'ha dit, fou de disposar de tota mena d'activitats per al coneixement del món de les llengües romàniques, sobretot aquelles que Colom coneixia millor perquè n'havia estat professor i investigador: castellà, català, portuguès, occità, francès i italià. A partir d'aquest fet, hom va començar a dibuixar uns centres d'interès o apartats, que són els següents. Primer, la difusió de la Fundació a través de mitjans de comunicació de les activitats puntuals que s'anaven generant i, sobretot, per la creació d'una pàgina web que deixés constància de tot. Aquesta pàgina web, en un principi, era una mica més senzilla del que ha estat finalment. Segon, organització de seminaris sobre algun aspecte relacionat amb alguna o algunes d'aquelles llengües. En tercer lloc, tenim conferències sobre aspectes lingüístics, literaris o culturals. També cursos formatius o d'ampliació. Presentacions de llibres publicats per aquesta fundació. Cursos d'estiu, evidentment, publicació de llibres no propis de la Fundació, jornades, col·loquis, homenatges a Colom i després la creació del Premi Germà Colom d'Estudis Filològics amb la posterior publicació del guanyador o guanyadores i també la creació de premis literaris anuals per a estudiants de la Universitat Jaume I amb la posterior publicació. Finalment, l'any 2017, vam celebrar els 15 anys de creació de la Fundació. I per acabar tota aquesta espècie d'ítems, direm, també vam assistir a l'acte de rebement del Premi de la Xarxa Vives a Perpinyà, el 4 de juliol de l'any 2014. Ara caldrà omplir de contingut cadascun dels ítems que hem exposat amb algun exemple. No seran tots, evidentment, perquè si no estaríem fins l'any que ve. I amb això acabarem la nostra exposició dedicada al mestre i amic Germà Colom, Domènec, i la seva tan estimada Fundació. Per exemple, les activitats van començar l'any 2002, abans de la creació, de fet, de la Fundació. Perquè la primera activitat que va engegar la Fundació l'any 2002 va ser un curs d'estiu anomenat dels manuscrits a la impremta. Estem parlant ja de l'estiu de 2002. I l'acte de creació, de fet, la firma, diríem, de creació de la Fundació es va fer a finals de 2002. Aquest curs d'estiu hi van participar personatges de gran talla, el mateix Germà Colom, Francisco Gimeno, Eugeni Díaz Manteca, l'arxiver de la Diputació de Castelló, Albert Soler, Maria Mercè López Casas, Vicenç Beltrán, Beatriz Schmidt, Carmen Codonyer, Albert Hauf i Pedro M. Càtedra. El mateix dia, per les mateixes dates, se va organitzar un seminari d'iniciació a la lírica trobadoresca de l'aigua portuguesa, que va impartir l'italià Giuseppe Tavani, el qual a la tarda o vesprada va fer una conferència sobre la lírica trobadoresca peninsular.
Per tant, amb aquestes propostes va començar a caminar la Fundació. A finals d'any formalitzava la seva creació, com ja he dit. Mirarem ara de resseguir d'una manera molt sumària els ítems amb què s'ha dividit les activitats. En primer lloc, els cursos d'estiu, que van començar en un moment d'auge d'aquesta mena de cursos. És sabut de tothom que la moda també forma part de la universitat. Doncs, entre els anys 2002 i 2017, sense interrupció, n'hi va haver de tota manera, de tota mena, tot alternant els àmbits de llengua i literatura, grosso modo. Per exemple, dins el camp de la llengua, hom va organitzar-ne de ben interessants, amb gran cura d'invitar el bo i millor, disponible per aquelles dates, sempre a l'estiu, és clar, dels professors d'ací i de fora. El primer, ja esmentat, que versava sobre manuscrits, va reunir grans especialistes que ja hem esmentat. Uns anys més tard, en 2007, vam organitzar un curs sobre les tendències en l'estudi del lèxic, un camp d'interès molt resseguit i estudiat pel mateix mestre Germà Colom, amb participació d'autoritzats especialistes en la matèria, amb gent del país i també de fora, sempre mirant de donar acolliment a les llengües romàniques ibèriques sense desdenyar-ne d'altres. Entre els participants del país tenim, posem per cas, Maria Pilar Pereira i Maria Teresa Cabré. De la llengua galaico-portuguesa va venir Anton Santamaria i de la llengua castellana vam tindre l'oportunitat de sentir Manuel Álvarez Guerra i Luis Fernando de Lara, que van parlar sobre diccionari 1 i sobre el pan diccionari espanyol. El nom del curs era Els noms i els conceptes, noves tendències en l'estudi del lèxic. Finalment, pel que fa a cursos d'estiu, en l'any 2009 en vam organitzar un altre, molt interessant també per al mateix mestre, dedicat a la geografia lingüística i dialectologia, que vam anomenar Viatjar amb les llengües, conèixer els parlants. Per aquesta benentesa vam tenir el sort de poder comptar amb figures de gran prestigi en l'àmbit de la investigació de la geolingüística i dialectologia, entre els quals tenim en l'àmbit galaico-portuguès, vam tindre l'oportunitat d'oir Julio Sousa, que va parlar de l'estudi de la variació espacial de les llengües, persona, lugar i palabra. En l'àmbit de la llengua castellana, el japonès Hirota Ueda va parlar sobre mètodes de tractament informatitzat de dades lingüístiques hispànics. I la madrilenya Inés Fernández Ordóñez va parlar sobre l'estudi de la variació gramatical en el corpus oral i sonoro de l'espanyol rural. I finalment, Pilar García Mutón, el llenguatge de les dones en Castilla-La Mancha. En l'àmbit català, Maria Pilar Pereira va parlar sobre noves tècniques de representació de dades dialectals i Joan Vell va presentar el petit atles lingüístic del domini català, de l'atles descriptiu a l'atles interpretatiu. En l'àmbit de la llengua asturiana, va parlar Ramon de Andrés, que va fer la conferència en català, Realitat lingüística i sociolingüística de l'asturià d'avui. I fora ja de les llengües peninsulars, vam tindre l'oportunitat d'oir a Hans Gebel sobre la presentació de les dues parts del projecte geolingüístic de l'Atlante Lingüístico de la Ladínia Diolomítica i de Dialecti Limítrofe, la conferència del professor Gebel també va fer-la en català. I després, en l'àmbit occità, va parlar la professora Michelle Olivieri. Els cursos d'estiu es van anar publicant posteriorment cada any, tot aprofitant l'inici del nou curs per fer la presentació del volum que contenia les conferències de l'any anterior.
però els cursos d'estiu no són l'única activitat que va organitzar la Fundació Germà Colom. I els dic ara, avançant-me al que vull dir al final, que tenen l'oportunitat de, qui vulga, entrar en la nova web de la Fundació, i allà hi trobaran tota mena d'activitats que són del tot impossible resumir aquí. Per tant, uns altres tipus d'activitats, per exemple, tenim els seminaris. Se'n van fer uns quants. Per exemple, si només citarem un de l'any 2007, els conflictes lingüístics europeus. Un altre àmbit era, per exemple, els cursos de formació o d'ampliació. En 2004, Joan Solà ens va parlar de la sintaxi que voldríem. Després, els col·loquis, en van fer uns quants. En 2008, aprofitant el centenari del naixement del rei Jaume I, vam organitzar un col·loqui sobre la llengua catalana en temps de Jaume I. Un acte aconsellat pel rector per a commemorar el naixement del rei Jaume I, a qui la Universitat de Castelló li dedica el nom, evidentment. Les jornades d'homenatge també van ser un altre centre d'interès i d'activitat. Per exemple, la Universitat Jaume I va homenatjar Germà Colom el mateix any i també la Universitat de Barcelona va fer la mateixa cosa. Un altre aspecte també relacionat amb la figura de Colom va ser el premi que la xarxa Vives de la Universitat d'àmbit lingüístic català li va oferir a Perpinyà al mes de juliol. Dins l'àmbit de la participació dels estudiants i nous investigadors, la Fundació té convocats diversos premis i concursos. El Premi Germà Colom d'Estudis Filològics, que es convoca cada 2 anys i que va pel quart. Els concursos literaris per a estudiants de la Universitat Jaume I des de fa uns quants anys també. No ens allargarem més respecte a les activitats de la Fundació, però si algú hi té interès, com ja hem dit abans, la Fundació Germà Colom va crear una pàgina web renovada i molt ben afeccionada, registra totes les activitats de la Fundació Germà Colom, amb, a banda de bibliografies i totes aquestes qüestions, també retalls de premsa, vídeos amb actuacions diverses, fotografies de tot allò en què la Fundació Germà Colom ha intervingut. Gràcies i bona vesprada. Moltes gràcies, Lluís. I, novament, situats aquí els que són presents a la sala Prat de la Riba, m'adreço ara a la meva dreta a la professora Beatriz Schmidt, que ve de Basilea i que farà, diguem, una semblança, espero, del paper de Colom, de Germà Colom, en aquella seva també pàtria adoptiva que fou aquesta ciutat suïssa i, potser, com es va gestar allò que se n'ha dit l'escola de Basilea. Amiga Beatriz, tens la paraula. Moltes gràcies i, sobretot, gràcies per l'honor de ser present en aquesta sessió en homenatge del meu mestre Germà Colom. Quan els coordinadors em van proposar de parlar sobre Colom com a romanista, no vaig pensar quan difícil seria limitar-me a 15 minuts, ja que, en el fons, tota la seva indigent obra científica té una dimensió romànica, car Germà era romanista de formació i de pensament. Al final he decidit limitar-me a alguns aspectes dels seus treballs lexicològics, on, al meu parer, l'esperit romanístic es manifesta més clarament. I em centraré, per raons òbvies, a la seva època basilenca. Com han destacat, amb raó, diversos autors de necrologies, Germà Colom era un insigne romanista, una figura eminent de la romanística, un referent de la lingüística i la filologia romàniques i, fins i tot,
el último representante de la gran tradición de los estudios de filología románica en Europa. En efecte, la formació que va rebre a la Universitat de Barcelona era la d'un romanista a mitjans del segle XX, quan el terme filologia romànica significava encara l'estudi de les llengües i literatures romàniques, abans de convertir-se en simple hiperònim de les diferents filologies romàniques individuals, com filologia catalana, espanyola, etc. Em sembla important també tenir present que Germà Colón va estudiar les assignatures que aleshores incluïa la carrera de filologia romànica: llengua, literatura, història, llatí medieval, paleografia i diplomàtica, etc. Amb mestres tan insignes com Antoni Badia Margarit, Martí de Riquer, Felip Mateu i Llopis i Joan Bastardes, com ja s'ha dit. Van completar la seva formació les estades al prestigiós Centre de Dialectologia General a Lovaina, dirigit per Sever Pop, i al Romanische Seminar de la Universitat de Zuric, dirigit en aquells moments encara per Arnold Steiger. A més del treball a l'editorial Barcino, que ja s'ha esmentat, amb Josep Maria de Casacuberta, i la col·laboració amb Walter von Warburg al Französisches Etymologisches Wörterbuch, FW, aquell monumental diccionari etimològic francès i galloromànic. Tot això va contribuir a la seva formació com a romanista integral. L'any 1954, Colón s'instal·la a Basilea com a col·laborador de l'FB i lector d'espanyol a la universitat. L'estada a la ciutat renana, a la frontera entre el món romànic i el món germànic, durarà més de mig segle. Els 10 anys a l'FB i els 43 anys de docència a la Universitat de Basilea han deixat les seves empremtes en l'obra romanística de Colón. La col·laboració a l'FB va estimular la seva passió per la lexicologia diacrònica i va marcar de manera decisiva la seva manera d'estudiar els mots. Gràcies a l'experiència, primer com a assistent encarregat de reunir la documentació per als articles del Patron, després com a redactor, es familiaritza amb una metodologia rigorosa que li permetrà de desenvolupar i perfeccionar el seu propi mètode. A més, s'adona de la necessitat de posar a disposició dels romanistes dades i estudis monogràfics sobre el lèxic català. Aquests estudis lexicològics, que Colón comença a publicar durant aquells anys, es caracteritzen ja per un fonament empíric extens i sòlid, resultat de reunir una documentació històrica procedent d'abundosos despullaments de textos de totes les èpoques, literaris i utilitaris, que no es limiten a una sola llengua. Per uns coneixements molt amplis de la història lingüística i cultural, per una estructura elaborada i lògica, i per un estil concís, precís, àgil i amè. Amb les seves monografies sobre un mot, una família lèxica, un concepte o un camp semàntic, ha creat el seu propi gènere de prosa científica o científico-detectivesca, que són uns treballs rigorosament científics que es llegeixen com un relat detectivesc. Com a mostra, recomano la lectura del treball de 1961 sobre el llatí medieval Romanticus, en el que Colón desenmascara aquest mot pas a pas com a fantasma de la lexicografia europea. Menys notòria que la influència de l'FB és la relació entre la docència universitària i l'activitat investigadora del romanista. Facetes de l'obra de Germà Colón que, al meu parer, s'expliquen per les circumstàncies de la tasca, de la seva tasca docent a Basilea, serien
l'utilització molt abundant d'obres literàries com a material lingüístic i el paper privilegiat que té l'espanyol al costat del català en la seva obra investigadora. Pel que fa al castellà, cal recordar que Colón ensenyava el castellà i en castellà durant més de 40 anys a la nostra universitat. En una entrevista publicada en 2006 a la revista Plançó, el butlletí de l'Associació de Gent de Parla Catalana a Suïssa, afirma que el català i el castellà sempre han estat les seves dues passions, i cito: el català és la llengua materna i la que sempre va amb mi. L'altra l'havia estudiada a l'escola i a la universitat. A Basilea la vaig ensenyar una colla d'anys. Amb el frec, doncs, surt l'amor. Pel que fa a l'aprofitament de la literatura per la lingüística, cal tenir en compte que la primera plaça de professor que va aconseguir després d'obtenir l'habilitació a Basilea va ser la plaça de professor extraordinari de literatures de l'Europa meridional. Després, ja com a catedràtic, era responsable de la formació dels hispanistes. Això significava impartir totes les assignatures, també les de literatura, que per cert predominaven en el currículum. Com a romanista complet i lector curiós, Colón tenia excel·lents coneixements de les literatures romàniques i l'ensenyament de la literatura i la direcció de tesis doctorals sobre temes literaris no suposaven cap problema per ell. A més, dintre de l'assignatura Literatura Espanyola, tenia tota la llibertat de triar els temes que més li convenien. Quan jo vaig començar els meus estudis universitaris, l'any 1972, les primeres assignatures del professor Colón que vaig freqüentar es titulaven Gracián y la estética del barroco i Obra y estilo de Quevedo. Amb els coneixements limitats d'espanyol que jo tenia, avui diríem un B1 o màxim un B2, no sé si vaig entendre gaire els textos de Gracián o de Quevedo, però el que em va salvar era la doble cara que tenien les classes de Colón: l'exposició del tema literari d'una banda i les digressions filològiques de l'altra. Al final del curs, miraculosament, una part dels alumnes tenia anotacions de literatura i l'altra part tenia apunts de lexicologia romànica. Així, durant les classes, qualsevol obra literària servia com a punt de partida per parlar sobre paraules. Algunes d'aquestes digressions es van convertir en publicacions. Citaria, per exemple, una nota al Buscón de Quevedo, la metàfora Buey de Agua, sobre una metàfora utilitzada per Góngora i Luis de Granada, o Con lágrimas de Moisés es cantan las orejas, sobre l'estrofa 438 del Libro de Buen Amor, o encara Dos momentos en un relato del Padre Las Casas. Un procediment que el professor Colón utilitzava sovint a classe és el que anomenàvem l'estudi a columnes, és a dir, l'anàlisi contrastiva del lèxic a partir del parangó d'un text amb la seva traducció o amb les seves traduccions. Aquest tipus de treball també és bastant recurrent a la seva producció científica, ja que Colón considerava que el material lèxic obtingut d'aquesta manera era més fidedigne i menys arbitrari que les llistes de mots triats a propòsit pel mateix lingüista. Els textos que acostumava a utilitzar a classe eren obres literàries amb difusió internacional,
la Celestina, la Càrcel d'Amor, el Tirán i, naturalment, el Quixot, però també obres científiques, historiogràfiques i lexicogràfiques. Entre les publicacions relacionades amb aquestes classes i seminaris són, per exemple, el llibre Die ersten romanischen und germanischen Übersetzungen des Don Quixote, de 1974, que es va editar traduït al castellà amb el títol Les primeres traduccions europees del Quixote. O articles com Contrastes léxicos en català, espanyol e italiano, basat en traduccions del Tirán. O encara Los sinónimos de Fliscus y su aprovechamiento románico. L'aprofitament de traduccions entre llengües romàniques i, en general, el mètode contrastiu respon a la convicció de Germà Colom que el vocabulari d'una llengua no s'ha d'estudiar separadament, sinó en el conjunt de les seves llengües germanes, per tal de detectar i explicar els paral·lelismes i les diferències. No obstant, segons Colom, l'estudi contrastiu no s'ha de limitar a comparar els mots de la llengua estàndard, sinó que ha de tenir en compte tot el diasistema i l'evolució diacrònica. A més, ha insistit sempre que en la comparació no n'hi ha prou amb comparar les grans llengües nacionals. Per això ha dedicat molta atenció a les relacions entre el català i els seus veïns immediats, l'occità i l'aragonès. Quan repassem la seva extensíssima bibliografia, observem que els aspectes lèxics que més li interessen són precisament aquelles paraules que, raonablement, no s'haurien d'estudiar per separat en cada llengua, perquè reflecteixen les relacions i la interacció entre els idiomes. Són els manlleus, els mots internacionals, els cultismes o els arabismes. Per acabar, voldria tornar al paper del català dins del conjunt panoràmic. Al principi, motivat pel seu treball a l'FB, on Colom s'havia adonat que sovint el coneixement de les dades del català haurien ajudat a trobar solucions, l'objectiu principal era reivindicar la consideració del català, el seu ple reconeixement en el conjunt de les llengües neollatines i mostrar la necessitat de tenir en compte el català a l'hora d'estudiar el lèxic romànic. Aquest era el propòsit del llibre que ja s'ha esmentat diverses vegades, El léxico català en la Romania, de 1976, amb el qual Colom es va consagrar definitivament com a romanista de renom internacional. El pròleg explica: mi cometido ha consistido en apuntar problemas, indicar lo mucho que queda todavía por investigar y cuánto la adecuada consideración del catalán puede ayudar a encontrar soluciones en el campo de la lingüística y de la filología románicas. Y Mesaván dijo: la segunda parte del libro está constituida por una serie de monografías cuyo denominador común es la presencia de voces catalanas en la explicación de fenómenos lingüísticos de alcance románico. Uns 20 anys més tard, les circumstàncies havien canviat a la romanística i al país. Els estudis sobre el català havien augmentat molt i s'havia establert la filologia catalana a les universitats. Per a Germà Colom, a la preocupació inicial que el català no es tingui prou en compte en els estudis del lèxic romànic, ara s'hi afegeix l'altra preocupació, diguem recíproca,
La importància de tenir en compte el context romànic a l'hora d'estudiar el lèxic català. Acabo, doncs, la meva intervenció amb una breu cita del pròleg al llibre Estudis de Filologia Catalana i Romànica, editat a València, en 1997, on Germà Colón escriu, cito, he volgut estudiar el català relacionant-lo sempre amb les altres llengües romàniques. Els meus esforços s'han dirigit constantment a veure la nostra llengua entre aquest grup de filles de llatinitat. Les gràcies. En aquesta sessió participaran José Enrique Gargallo parlant de Germà Colón com a estudiós dels refrans. A continuació parlarà Joan Martí Castell, que ho haurà de fer en línia perquè hi ha hagut un problema amb els trens i malauradament no ha pogut venir presencialment, però per sort doncs, el podrem tenir en línia i tot seguit, en acabar, farem la presentació del vocabulari. Molt bé, té la paraula professor Gargallo. Moltes gràcies. Jo m'he encomanat a mi mateix, crec que la cosa ha anat així, tractar, com resa el títol, de Germà Colón, estudiós dels refranys. Havia tingut la pensada de posar paremiòleg, però és una paraula no tan agradosa com la formulació estudiós dels refranys. Estudiós perquè remet a la idea d'estudi i som a l'Institut d'Estudis Catalans. I a més, voldria, com a petit homenatge lexical al mestre Colón, recordar una cosa que en una certa ocasió li vaig llegir, que era que estudi i estoig comparteixen etimologia. Estudi és un cultisme, no sé si és prou evident, i estoig és la forma corresponent patrimonial. I és bonic perquè studium, en llatí, va voler significar inicialment aquesta capseta que és un estoig en què es guarden sabers preuats. I Colón sabia saber i sabia guardar aquest saber. I refrany. Parlem de refrany. Citem ràpidament el tractament lexicogràfic que el DIEC, el que normalment consultem en línia, atorga als mots no del tot sinònims, però sí pertanyents a una mateixa esfera semàntica, parèmia, hiperònim i refrany. Parèmia remet a proverbi, que és definit com a màxima dita d'ús popular antiga, especialment que conté un ensenyament, és un grecisme relativament recent, i refrany és el mot popular, que és definit així, frase que en sentit directe o al·legòric i generalment de forma sentenciosa i el·líptica expressa un pensament a manera de judici en què es relacionen almenys dues idees. No sempre és fàcil determinar què és un refrany, però evidentment ha d'haver-hi almenys dues idees. Hi ha el que un col·lega meu ha anomenat refranys mínims que tenen almenys dos mots. Per exemple, març, fals. I en italià, marzo, pazzo. Menys de dos, no. Un refrany ha de tenir almenys dos conceptes representats per dos mots. El Diccionari Acadèmic de l'Espanyol és molt més telegràfic i diu sobre parèmia, refrán, proverbio, adagio, sentència, en el que és una mena de definició amb una certa circularitat, perquè cal anar buscant totes les altres paraules, i refrán d'una manera també prou simple, dicho agudo i sentencioso, d'uso comú. Germà Colón va estudiar els refranys, però va estudiar, i per aquí volia jo començar, també la paraula refrany, és a dir, el tipus lexical refrany del castellà com a occitanisme. En aquest cas, en un estudi ja llunyà, publicat el 97, amb el títol Elementos constitutivos occitanismos, se li va encarregar en aquesta enciclopèdia lingüística hispànica també una part extraordinària sobre catalanismes del castellà, i va escriure sota en lletra versal, l'epígraf en castellà, nòmina provisional d'occitanismos, això que llegiré. En les tres llengües hispàniques, s'han d'entendre el català, l'espanyol i el portuguès, existe la significació d'estribillo, és a dir, tornada, recoble,
Ahora bien, tanto el catalán como el español y el portugués conocen asimismo la acepción de proverbio, adagio, que no se encuentra en la galorromania. Aquest pas semàntic extraordinari que s'experimenta en les anomenades tres llengües hispàniques, tres llengües romàniques de la península, és justificat, és argumentat per un germà colon que és, com ell deia d'ell mateix, un enamorat de la paraula, un enamorat de les paraules. Literalment, filòleg vol dir això, filos logos, no oblidéssim pas. Estudiós de refrany i congèneres romànics, deia. El mot refrany, aniré prou ràpid, el que vulgui llegir alguna cosa més ho podrà fer aquí i si no, crec que d'això se'n derivarà una publicació on hi haurà la possibilitat de llegir amb més pausa. El mot refrany en algunes poesies en català provençalat. M'ha agradat triar aquest referent publicat en un volum de la revista Estudis Romànics i on es donava compte d'aquesta vestidura semàntica d'un refrany que, curiosament, com es diu a sota, a voltes, o majoritàriament escrit amb dues Fs, per cert, no apareix ni en el sentit de tornada ni en el més modern que reconeixem actualment de proverbi. I escrivia el mestre, cal però que resti ben establert que el mot refrany hi significa consolació i no pas tornada, i d'aquí enraonia fastigosa. No entro en detalls. El treball mereix la pena ser llegit d'un, podríem dir que encara prou jove germà colon als anys 60 del segle passat. Encara estudiós de refrany, cursiva i congèneres romànics, i tres. Tinc l'orgull i el privilegi de poder dir que va acceptar de participar en un congrés del qual es va derivar una publicació que jo vaig organitzar en col·laboració amb un equip molt eficaç. I va col·laborar amb una aportació en castellà intitulada Los refranes en la Romania. Germà Colón era un romanista, he pogut sentir, i m'ha encantat la companya Beatriz Mita, parlar del romanista integral, del romanista que comparava el català, naturalment, era un catalanista, amb les altres llengües germanes. És per això que en un moment donat es van arreplegar una sèrie de publicacions sota el títol que ressona en la memòria de molts, l'espanyol i el català juntos i en contraste. Doncs bé, sota el caso de refrán, i contempla novament el tipus lexical representat pel portuguès refrão, el castellà refrán i el català refrany, que evidentment comparteixen un mateix espai i una mateixa base etimològica, i proposa ara no pas l'occità, sinó el francès antic refrain, ho llegiré a l'antiga, postverbal de refraindre, del frangere llatí, com a possible origen en aquesta llengua, el francès, continua amb el sentit originari de tornada. Actualment, si algú busca en un refrany, en un diccionari francès, veurà que refrain, escrit refrain, vol dir tornada, castellà estribillo, i d'aquí ha sortit una forma homògrafa, però que no sona igual, que és un de tants galicismes que té l'anglès, refrain, en aquest cas, que vol dir també tornada. En català, acaba dient, apareix amb la significació de proverbi al tirant lo blanc, e no sabeu vos, com diu aquell refrany antic, mudant edat, mudes ventura. El mot refrany el porta a un refrany, perquè tot sovint actua d'aquesta manera el romanista integral. Fons romànic d'alguns refranys hispànics. Situem-nos al 15 de gener de 2003, Universitat Autònoma. Aquí n'hi ha representants de Barcelona i és possible que hi fossin presents aquell dia. Jo no hi vaig poder ser, malauradament. En Colom va triar com a tema per a la seva l'acte de recepció com a doctor honoris causa per aquella universitat aquest títol, justament, fons romànic d'alguns refranys hispànics. I va ser publicat posteriorment l'any 2005 i he volgut extreure un parell de passatges d'aquesta peça mestra on, això m'agrada enormement, com podeu comprendre, s'hi conjumina l'estudiós del refrany o paremiòleg amb el romanista. Diu
escriu Colón, ja sé que avui l'estudi de la filologia romànica, tal com es practicava fa alguns anys, està en crisi i no està de moda. Però goso dir que les perspectives d'anàlisi contrastiva de les diverses llengües que conformen la Romania no estan esgotades. Ben al contrari, i rebla, i encara afegeix una mica més endavant. Voldria, sí, indicar breument un... Poso les negretes, ja sé que no se n'ha d'abusar, però perquè sigui més visible, un possible camp d'estudi en la paremiologia comparada de les llengües neollatines, com ara, dins del mateix article, el que jo anomeno un cas d'apropiació paremiogràfica del català envers l'espanyol. Exemples citats d'un, jo diria, tipus parèmic o paremiotipus, així com es parla de tipus lexicals. Parteix del, vaig per ordre textual, Lazarillo de Tormes, Escape del trueno i di en el relàmpago. I la versió que es troba documentada a Énguera, curiosament a Énguera, avui es parla una mena de castellà peculiar a la Canal de Navarrés, però estan a la mateixa ratlla amb l'àrea del Valencià. Així com la sardina de Blanes, que eixint de la paella cau en les brases, en variants com la trobada al Rosselló, tant Énguera com el Rosselló són punts distants de la localitat Blanes de la Selva, atenció, com a la sardina de Blanes que, saltant de la paella, dona en les brases. Teniu la font entre parèntesis a continuació. Un cas d'apropiació paremiogràfica i dos. Hi ha, poc temps després, tota una sèrie de registres, jo en dic no paremiològics ni parèmics, sinó paremiogràfics, que és una altra cosa, igual que es diu lexicografia, jo crec que aquí es pot dir paremiografia, no paremiologia. No és el mateix lexicologia que lexicografia. No hauria de ser el mateix paremiologia que paremiografia. Registre, ja està, d'ítems, de formes parèmiques o refranys. Vegeu, i en citaré, per no entretenir-nos massa, la primera i l'última. Sardina de Blanes que saltando del fuego dio en las brasas de los refranes famosísimos y provechosos glosados, Burgos, 1509. Ni una altra continuació de Pedro Vallès, Saragossa, ni una altra del famós senyor d'Alcanyís, del qual sabia molt en Germà Colón, Palmireno, Lorenzo Palmireno, de 1560, i acaba amb una delícia, amb grafia típica del senyor Gonzalo Correas, 1627, aconteceros a, amb aquesta forma verbal de futur, com a la sardina de Blanes, que por salir de la sartén cayó en les brases, i lleus variants. I una que he volgut consignar perquè hi ha hagut una alteració, sempre mantenint la rima, però amb una petita acomodació simpàtica. La sardina de Flandes, no Blanes, sinó Flandes, que huyendo de la llama dio en les brases. Això podria donar de sí encara molt més, perquè és el que diu Germà Colón, és una via d'estudi que ell només va proposar aquí. Ara bé, també hi ha, quan dues parèmies s'assemblen en castellà, en català i en francès i en italià, jo una mica ho he estudiat això, no necessàriament és perquè hi hagi hagut una apropiació, o pot ser un manlleu, que d'això també se'n donen de casos, perdó, entre claudatos. Al meu poble es diu, si la Candelera plora, l'hivern està fora, i això és un préstec parèmic, perquè al meu poble, Puebla de Reynoso, no es parla en valencià o català, sinó que es parla en castellà, però hi ha hagut aquesta penetració d'un refrany famosíssim i extraordinari, que és un préstec. Ara parlo d'un cas d'afinitat romànica i torno al text d'en Germà Colón. Italià, sentit d'uns amics italians, diu el text, i després confirmat en un diccionari italià. L'ospite è come il pesce, dopo tre giorni puzza. Puzza, fa pudor. Francès antic, de hoste de pluie, après tres jours, ennuie. Crec que no cal traducció. Català, hostes, també registra la forma en singular, i peix menut, al cap de tres dies, put. De Menorca i d'altres llocs, segurament. I en castellà, Correas, novament, el huéspede i el pece, a tres dies llede, amb aquesta grafia que no correspon a la llengua d'avui dia ni a la fonètica d'avui dia. Vaig acabant. L'edició electrònica del refrany Aguiló des de 2010 crec que marca una etapa interessant en el que seria, i ho dic amb tota la consciència, la primavera de l'hivern de la vida del mestre, perquè troba un filó en
un conjunt de materials de procedència decimonònica que va seguir tota una sèrie de vicissituds extraordinària i que va acabar arribant a les seves mans i amb la col·laboració de Gemma Boada, crec que aquí present, està en camí de convertir-se en una base de dades extraordinària sobre refranys de l'àmbit del català. El refrany Aguiló, escriuen Boada i Colom, és la col·lecció de parèmies que Maria Aguiló i Fuster va recollir al llarg de la seva vida, al segle XIX, en diversos indrets de tot el domini lingüístic català o de les informacions que rebia de diferents personalitats destacades. Continuo llegint, ara no de... Observeu en detall, no de Boada-Colom, sinó de Colom-Boada, en un treball una mica posterior de 2017, i on no llegiré tot, però les negretes poden captar la vostra atenció sobre el moment que precedeix la cessió d'aquest material, que és la mort d'Aguiló, la intercessió del seu fill Àngel, com aquest lliurà l'any 1920, fa 100 anys, 102 anys, de fet, ara mateix, a Rafael Patxot i Jubert, el gran mecenes que va haver de fugir, i amb ell bona part d'aquests materials a Suïssa, on van romandre molt de temps, i per una espècie d'ironia o fantasia del destí van ser trobats, embolicats entre papers de diaris catalans i francesos, i van retornar i van passar per les mans d'una persona de saber també proverbial i de gran entitat i de gran sensibilitat per a la cultura nostra, per a la cultura catalana, que era el pare Massot i Muntaner, que els va d'alguna manera canalitzar perquè poguessin arribar digitalitzats a l'Institut d'Estudis Catalans, i de la gestió d'aquest material que conté, ho dic al final, més de 40.000 fitxes, se'n va ocupar Germà Colom amb l'ajuda de Gemma Boada. Estat actual del projecte, en el que jo, la fortuna ho ha volgut així, ara hi tinc part, després d'haver treballat Colom i Gemma Boada sobre les quatre primeres lletres, ara ens hi hem posat, ara vol dir el temps que fa que falta el mestre, i vaig poder deixar una mica de notícia sobre els progressos i sobretot les perspectives futures o les perspectives d'aquesta línia, d'aquest projecte que és l'edició electrònica del refranyer Aguiló. Escric a la part final del power de la diapositiva que hem revisat fins ara fins a la lletra G, que albirem la possibilitat de destriar entre parèmies pròpiament dites o refranys i enunciats diversos que no són parèmies sinó modismes, fraseologismes, i entre moltes altres coses la d'explotar les parèmies o els refranys d'altres llengües romàniques. Què n'hi ha? I crec que agradaria molt a Germà Colom conèixer que efectivament hi ha coses que ressonen en altres llengües, que el refranyer Aguiló és bàsicament català però també té un vescreix, una propina romànica. Voleu veure una fitxa del refranyer Aguiló? Heu de dir que sí. Era previst. El refrany de la fitxa que he triat és el que inicia la necrològica que se'n va encomanar per estudis romànics i es va publicar el 2021, i la semblança de la qual amablement parlava ara mateix la presidenta. I és aquesta. És aquest refrany, roda el món i torna al born. Sembla una suma, un resum del refranyer Aguiló, roda el món i torna al born, però sembla també una mena de resum. Jo ho he volgut veure així d'una persona que neix a Castelló, es forma inicialment a Barcelona, va a Suïssa i acaba retornant. Una mica la seva obra a la Fundació Colom i la seva persona en el darrer tram de vida, en molt bona companyia, per cert, a la capital de la nació catalana, des d'on estic parlant i des d'on expresso el meu fervent desig que continuem una memòria perenne al mestre, o, com diu la publicació que es va editar fa ara un any, ad perennem magistri memoriam. Molt bé, moltes gràcies. Ara té la paraula el doctor Joan Martí Castell.
presidenta de l'Institut d'Estudis Catalans, representant del govern de la secció filològica, professora doctora Maria Pilar Perea, companys, col·legues, amics, bon vespre. En primer lloc, agraeixo haver estat convidat a participar en l'homenatge a Germà Colom, per mi un gran mestre, un gran savi i un amic especialment honorable. Com ha dit abans la doctora Cuenca, la meva intenció era ser entre vosaltres. De fet, havia iniciat el camí fins a l'estació de Renfe de Tarragona, on m'han dit que un incident havia col·lapsat els trens. En referir-me a Germà Colom com a membre de l'Institut d'Estudis Catalans, vull remarcar-ne tres trets: la fidelitat, la lleialtat i el coratge. Em centraré bàsicament en la seva catalanitat valenciana i faré només quatre pinzellades minúscules. Si hi ha una publicació posteriorment, hi haurà ocasió també de llegir ampliades aquestes pinzellades i de veure'n algunes altres de noves. La condició de membre se li atorgà l'any 1966 amb la condició de corresponent, ja que residia a Basilea. Però, com a tal, ja destacà per la seva dedicació. En una carta de l'1/10/1980, adreçada al ministre d'Educació i Ciència, Juan Antonio Ortega i Díaz Ambrona, que signen Ramon Aramón i Pere Boigues com a secretari general i president de la secció filològica, respectivament, i diuen: en nombre del IEC, institución reconocida oficialmente como corporación académica, científica y cultural con ámbito que se extiende a las tierras de lengua y cultura catalana, tenemos el honor de solicitar audiencia a vuestra excelencia con la mayor urgencia para tratar especialmente de la enseñanza de la gramática en el país valenciano. La representación del Instituto estaría formada por los siguientes académicos. En primer lloc, cita, Germà Colom, Francesc de Bargemoll, Miquel Dols, Joan Bastardes. El 3 de març de 1971, Colom escriu a la senyora Montserrat Martí, persona lliurada plenament a l'Institut d'Estudis Catalans en l'època de la clandestinitat, sobre l'elaboració d'uns fulls lèxics que li havien encarregat a Colom. I acaba la carta amb aquestes paraules: em va saber molt de greu el traspàs del senyor Artells. Ara encara trobo més bèsties els estirabots moixencs. En moixencs es refereix a les invectives de Terenci Moix contra el corrector Artells. És a dir, Colom des de Basilea seguia la vida quotidiana d'aquesta casa, de l'Institut d'Estudis Catalans. L'any 1979, l'Institut li atorgà el Premi Prat de la Riba, el més qualificat del cartell de premis, i en una carta del 23 d'abril de 1979, del mateix any, el remitent de la qual no hi consta, se li diu: estimat germà, una bona notícia. L'Institut ha concedit el Premi Prat de la Riba d'enguany els teus dos volums publicats per Curial. Es refereix a l'obra ja esmentada, excel·lent, per cert, La llengua catalana en els seus textos, Barcelona, 1978. Continua la carta, acaba la carta: diuen que estàs empiucat i això em desplau perquè temo que no podràs ésser a la nostra festa anual. L'any 1993, preveient l'Institut el seu regrés, en fou elegit membre numerari. En data d'11 de març, adreçà a Colom una carta al secretari general de l'Institut, Joaquim Rafel, on li escriu: no sé si la meva contribució a les tasques de l'Institut
podrà ser tan important com tu dius, però m'hi esforçaré al màxim. I afegeix a tall d'informació aquestes altres paraules. Estic aquests dies escrivint uns articles que els diaris de València m'han demanat sobre les publicacions de la blaveria i sobre la decisió de l'Ajuntament de llevar l'accent de València del logotip de la ciutat. I continua la bogeria d'uns pocs personatges. A la secció filològica fou mestre en la posició respecte al castellà. Destriava la influència en el català per raons de convivència no conflictiva, de germanor, de proximitat, de veïnatge, de la que procedia de la situació opressiva. Altrament, ens feu adonar a la secció amb quina facilitat hom qualifica de barbarismes de l'espanyol solucions que es documenten en el català des dels orígens o, si més no, des de molt antic. Jo recordo, per exemple, les reiterades ocasions en què m'explicà la perplexitat que la secció filològica no hagués acceptat la forma apoiar, que havia estudiat a fons i que estava convençut que no tenia res a veure amb el castellà. Es queixava, de manera semblant, que s'haguessin acceptat, ell diu, els monstres, triomf i triomfar amb bo, en lloc de triomf i triomfar amb bo. Cooperar a rebutjar qualsevol indici de menyspreu de cap dels dialectes de la llengua. A fer que una bona quantitat de variants han fet bon camí gràcies al seu impuls i tenen ja cabuda també per aquest impuls seu en el diccionari. Com que la dedicació als treballs de l'Institut de Germà Colom fou molt diversa i fruitosa, em limitaré a anunciar solament 4 exemples i a anunciar-los pràcticament. La revista Estudis Romànics, fundada per Ramon Aramon i Serra, emprengué una segona etapa sota la direcció d'Antoni Maria Badia i Margarit i Joan Veny i Clar. Germà Colom formà part del comitè de redacció i foren decisives les seves aportacions. Sense la coneixença que tenia de les obres i els autors de tota la Romània dedicats a la romanística, no hauria estat fàcil aconseguir la participació activa a Estudis Romànics dels millors experts, amb la majoria dels quals tenia, com el director Joan Veny, relacions directes. És a dir, un altre fet que uneix Colom i Veny, a més de les que en Veny ha citat ja en la seva comunicació. Una segona activitat que cal destacar és la recuperació del discurs de recepció a la Real Acadèmia Espanyola que pronuncià Antoni Rubió i Lluch, del nombre i de la unitat literària de la llengua catalana. Discurso leído ante la Real Academia Española en la recepción pública del señor don Antonio Rubió y Lluch el día 23 de marzo de 1930. En l'edició, Colom es mostra molt convençut de l'actualitat de les paraules de Rubió i hi expressa el reconeixement de la funció de l'Institut com a acadèmia de la llengua catalana de tots els països catalans. Rebaixant més de 70 anys després l'eufòria de Rubió, Colom es lamenta que els nostres dies, cito textualment, se ignoren olímpicamente las disposiciones que no convienen. No se tienen presentes ni el Real Decreto 3118-1976 del 26 de noviembre, por el que se concede al Institut d'Estudis Catalans facultat normativa en todo el dominio lingüístico. Paraules de Colom. Les altres dues aportacions que vull esmentar són dos treballs de recuperació de dos grans autors, Lluís Faraudo de Saint-Germain i Marià Aguiló i Fuster. Colom sabia de la riquesa del recull lèxic que Faraudo feu a partir
de documentació i obres antigues de caràcter variat i, per tant, de registres també lingüísticament distints. La recerca de Colón s'ha materialitzat en el volum que després es presentarà la doctora Pérez, Vocabulari de la llengua catalana medieval de Lluís Faraudo de Saint-Germain, una selecció. Aquí el tenim acabat d'aparèixer. L'altra labor, també la citada en acabar la seva comunicació, és la digitalització, comunicació del senyor Gargallo, del refranyer Aguiló. No m'hi estenc, perquè ja ha explicat ell prou coses. Remarco, ell també ho ha dit, que Colón ens parla d'uns 40.000 refranys. Ningú que hagi conegut prou Germà Colón no deixa de subratllar-ne el tarannà bonhomiós, el qual, però, no era contradictori amb el seu to formal, seriós, greu, contundent, quan considerava que era necessari. A la secció filològica, quan alguna tesi sobre l'etimologia o l'afiliació d'un mot o l'autoria d'una obra li semblava escabellada, es negava a cap concessió. Basta seguir la discussió que tingué amb Badia, també se n'ha parlat, el cito expressament perquè és també membre de la secció, era també membre de la secció filològica, sobre les regles d'esquivar vocables o mots grossers i pagesívols. Dins la secció filològica, on convivim membres d'edats i sensibilitats diverses, va mostrar-se sempre equànime. Mestres i deixebles seus li mereixien el mateix interès i la mateixa atenció. I destacar com un dels més ferms defensors de la unitat de la llengua. Avui, en el si d'aquesta institució on ens trobeu ara vosaltres i jo virtualment, hom sol donar protagonisme, jo crec que sense fonament, a conceptes com policentrisme i inclusiu. Doncs bé, Germà Colón, en canvi, mai no dubta que la secció filològica i l'Institut d'Estudis Catalans hi són institucions del tot inclusives i policèntriques des dels orígens i sense solució de continuïtat i estatutàriament. Acull representants de tots els països catalans i té seus o delegacions a Alacant, a València, a Palma de Mallorca, a l'Alguer, a Lleida, a Perpinyà, etc. El coratge i l'esperit insubornable de Colón no tenien espais per a la llicència. En un discurs que pronuncià per invitació de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua en commemoració del 70è aniversari de les normes de Castelló, on podria esperar una mena de cortesia que el frenés a dir-hi segons què? Doncs no. Ja arrenca amb un supòsit agosarat, diu Colón. Una persona com la qui vos parla ha passat la vida defensant una visió del valencià potser no compartida per tots els acadèmics. Continua dient en el mateix discurs. Tant de bo que l'ortografia, la morfologia o el lèxic deixen de ser instruments de la nostra divisió, del nostre enfrontament. I amb una sinceritat segurament incòmoda, més endavant diu: i perdoneu-me, jo era, i encara ho sóc ara, prou escèptic sobre l'Acadèmia Valenciana de la Llengua. Quan es va decidir la creació d'esta institució, em va fer un efecte deplorable el subterfugi perifràstic per definir el valencià i el seu caràcter en lloc de qualificar les coses pel nom, és a dir, que el valencià és una variant de la llengua catalana. L'última frase d'aquest discurs és la següent. I ara acabe jo, Colón. No separem el que per naturalesa és i sempre ha sigut una unitat i que és a la base de les normes de Castelló. El motiu de la commemoració era la celebració del 70è aniversari d'aquestes normes.
El germà Colón Domènech, l'Institut ha tingut un dels millors projectors de la llengua catalana arreu del món. Passar hores i hores treballant en aquesta seu. No escatimar cap esforç en totes les activitats pròpies de la corporació, més enllà fins i tot del que li permetia la salut en els darrers anys. El 21 de gener de 2013, 13, perdó, li escriu a Gemma Boada, tècnica de la secció filològica, en aquests termes. Diu, els exàmens d'aquest matí no han anat bé com esperàvem. Demà tampoc no vindré. I no sé si vindré dijous. Haig de prendre oxigen. Un membre modèlic per l'estimació que li mereixia la secció filològica i l'Institut d'Estudis Catalans en tant que símbols principals de la llengua, la cultura i la ciència dels països catalans. Tot l'honor al professor doctor Germà Colón Domènech. Gràcies. Molt bé, doncs a continuació la doctora Maria Pilar Perea ens presentarà el vocabulari de la llengua catalana medieval de Lluís Farau de Saint-Germain. Bon vespre. Senyora presidenta de l'Institut d'Estudis Catalans, senyora tresorera de la secció filològica, membres de l'Institut d'Estudis Catalans, senyores i senyors, amigues i amics. Vull començar la meva intervenció agraint la gentilesa de la presidenta de l'Institut d'Estudis Catalans, doctora Teresa Cabré, i del president de la secció filològica, doctor Nicolau Dols, per haver organitzat aquesta sessió en memòria del meu, del nostre, estimat germà Colón Domènech. I la memòria, en aquest acte de record, esdevé el mirall on fem reviure, on retrobem la persona estimada ara absent. Es tracta d'un acte d'homenatge a la seva persona i a la seva obra, que agraeixo ben de cor, però que m'omple d'un profund enyorament. Vull regraciar també les intervencions que m'han precedit, sorgides de l'afecte coral dels col·legues i amics de tants d'anys. El doctor Joan Beny, Antoni Ferrando, Lluís Gimeno Betí, Beatriz Smith, José Enrique Gargallo i Joan Martí Castell, que han glossat diverses facetes de la fructífera vida d'en germà. I agraeixo novament tant a la doctora Cabré com al doctor Dols i també al doctor Gargallo haver fet possible la publicació del volum que ara presentem i que serveix per tancar el cercle d'aquest projecte, el vocabulari de la llengua catalana medieval de Lluís Farau de Saint-Germain, al qual el doctor Colón va dedicar molts anys d'esforços, però també d'il·lusions, tant des de les dependències del mateix Institut d'Estudis Catalans com en els darrers anys de la seva vida des de casa nostra. I encara, en el capítol dels agraïments, no puc deixar d'esmentar les col·laboracions successives de les persones, algunes de les quals han estat antigues alumnes meves, que van participar en el projecte en diversos períodes, tot introduint les cèdules en la base de dades per tal que l'objectiu que es proposava es fes una realitat. Les senyores Elisabet Collellmir, Montserrat Blanc, Roser Marí, Elisabet Coromines i, especialment, Gemma Boada, amiga i fidel col·laboradora aquests últims anys, la qual, amb entusiasme i constància, ha vetllat per la qualitat de les transcripcions i de les remissions dels lemes i s'ha interessat per tots els aspectes pragmàtics del projecte. De tots s'ha sabut que el professor Colón va conrear, i algunes coses s'han dit aquí ara, amb solvència i amb rigor metodològic, entre altres àmbits, la lexicografia, l'etimologia, la traductologia i l'edició de textos. Com a estudiós del lèxic, es va destacar sempre pel fet de basar les seves recerques en l'objectivitat del testimoni que porten els documents, de manera que s'hi endinsava i els contrastava per poder examinar detalladament l'evolució de les paraules i per esbrinar-ne, en la mesura que fos possible, l'etimologia, tot defugint les propostes etimològiques arriscades, inventades o no documentades. Aprofito la referència a aquesta disciplina per donar molt breument veu a les seves paraules. Qui millor que ell per definir quina és la comesa dels estudis etimològics,
ara tan endavellada perquè hi ha pocs estudiosos amb la formació necessària per dur-los a terme. I cito, etimologia significa veure què hi ha de veritat en els mots. Etimos en grec vol dir vertader. Els etimòlegs han de buscar la veritat que s'amaga dintre de la paraula. Tanco la citació. I aquest va ser sempre el seu objectiu. I amb aquest mateix esperit és que algun cop, fruit de noves investigacions, rectificava l'origen d'algun dels termes que havia estudiat. Tots els treballs del professor Colón estan impregnats d'uns profuns coneixements, resultat d'una sòlida i continuada formació. Però alhora, aquest savi era extremadament humil i senzill, com ja s'ha dit. Sempre amb el desig de continuar el seu aprenentatge per emplenar, com ell deia, les seves llacunes. Em meravella, ara que tanco l'edició d'un seu volum de textos inèdits i dispersos, l'extensió i l'amplitud de la seva erudició, el cúmul de referències a nombroses fonts bibliogràfiques que posen en relació el català amb altres llengües i altres literatures, amb la voluntat d'eixamplar-ne els horitzons. Ell considerava tots els idiomes una riquesa. El romanista, en majúscules, que era, i estic segura que si ara hi fos, ben poc amic de les lluances, arrigeriria a la cadira i em faria un senyal perquè callés. Però, insisteixo, el romanista, majúscules que era, l'enriquia el coneixement de les llengües romàniques i no romàniques i gaudia en superar el repte que l'origen i l'evolució dels mots li plantejava. I ara ens hem de planyar, com va escriure l'amic Pedro Álvarez de Miranda, que la Beatriz Smith ha citat, que hagi desaparegut el darrer representant de la gran tradició dels estudis de filologia romànica a Europa. És cert que, iniciat en l'estudi de les veritats vives de la llengua catalana, d'aquí la seva tesi, el Parlar de Castelló, per qüestions personals i pragmàtiques, el professor Colón va reorientar les seves recerques cap a l'estudi de la llengua antiga. D'alguns dels seus treballs n'estava especialment orgullós. Penso, per exemple, en el periple de la publicació dels 11 volums dels Furs de València, editats en col·laboració amb el jurista Arcadi García, i en morir aquest a la fi del volum 8è amb la contribució de Vicent García Edo, i també en el llibre del Consolat de Mar. I igualment n'estava satisfet, pagat, com ell hauria dit, de l'estudi basat en el capítol 16 de la primera part de l'obra sobre les primeres traduccions europees del Quijote, que també ha citat la Beatriz. Aquest petit volum en alemany, que l'any 2005 va traduir al castellà i fou publicat per la Universitat Autònoma de Barcelona, roman encara en el seu escriptori, al costat del seu ordinador, i el tenia ben a mà per consultar-lo. Es tracta d'un volum on també es destaca la seva faceta de mestre i en el qual van participar els estudiants del Seminari de Filologia Romànica de la Universitat de Basilea. I des d'aquesta perspectiva, prenen tot el sentit els mots que li va adreçar Francesc de Borja Moll en el seu volum de les seves memòries, Els altres 40 anys, quan va dir que el professor Colón era, i cito, un dels filòlegs més benemèrits de l'expansió catalana a les universitats estrangeres. En Germà afirmava que en matèria d'etimologia i d'història lèxica no està tot fet. Resta encara molt de camp per conrear, molt per estudiar. Els diccionaris de caràcter històric són instruments fonamentals per indagar i aprofundir en la història del lèxic, i el català es pot vantar de tenir-ne diversos. El diccionari Balari, per bé que incomplet, el diccionari Aguiló, el diccionari català-valencià-balear, tan admirat per en Germà, com també ho foren els seus autors, Antoni Maria Alcover i Francesc de Borja Moll, i el diccionari etimològic i complementari de la llengua catalana de Joan Coromines. És cert, però, que tot i ser de consulta obligada, la informació que contenen aquestes obres, en general fruit del despullament parcial de textos, és relativa, i el mateix Germà afirmava, i cito, que no ens hem de contentar amb una primera documentació i abandonar la persecució de l'exema, o bé, referint-se als cultismes, torno a citar, tot el que direm respecte als cultismes es troba sota el signe de la provisionalitat. En realitat, es troba així tot el vocabulari de la llengua. Tanco la citació. De manera que treballs com els materials de Lluís Farauda de Sant Germain constitueixen aportacions substancials a la història del lèxic català i alhora són un complement necessari de les obres esmentades. Amb aquesta finalitat, el mateix professor Colón va dirigir també el glossari de glossaris,
de la col·lecció Els nostres clàssics, de textos medievals catalans, que és el resultat del buidatge de tots els glossaris de les obres antigues publicades en aquesta col·lecció de l'editorial Barcino des del 1924 i suposadament de les que continuen publicant-se i que des de fa uns anys es pot consultar a internet. Lluís Faraudo de Saint-Germain, que va combinar la seva carrera militar amb l'estudi de la llengua antiga, fou un bibliòfil destacat que es va dedicar a despullar nombrosos textos antics de tipologies diverses, malgrat que no feu aquesta tasca de manera integral. En els seus fitxers s'hi troben referències tant a textos literaris, obres de Bernat Metge, Antoni Canals, El tirant lo blanc, Les cròniques, Els sermons de Sant Vicent Ferrer, L'espill, etc., com a documents utilitaris, cartes, disposicions administratives, processos, inventaris o ordinacions. El volum de les obres buidades és considerable, com es pot comprovar en l'extensa bibliografia que tanca el llibre que ara presentem. I el professor Colón emprengué la tasca de revisar aquests materials que contenen no sols un bon esplet de mots i locucions, sinó també d'interjeccions i exclamacions i d'onomatopeies. Alguns, la majoria, ja en desús actualment. La finalitat última era digitalitzar-los per tal que fossin difosos i consultables a través d'internet. I aquest és un altre aspecte que també el va caracteritzar. Mai no va fer escarafalls, ans al contrari, a les noves tecnologies. Sempre era atent a totes les novetats informàtiques i especialment a les que es podien aplicar a l'estudi o la descripció de la llengua i en particular del lèxic, com testimonien alguns dels seus treballs. Cal dir que el professor Colón sentia una profunda simpatia per Lluís Faraudo, company de la secció filològica traspassat l'any 1957. I estic segura que va saber encomanar aquest sentiment, com crec que en confirmarà la senyora Gemma Boada, a les seves col·laboradores. En Germà explicava que Faraudo va llegar a l'Institut d'Estudis Catalans en morir una casa que ben aviat aquesta corporació va vendre i també els materials continguts en 16 cedularis que, en un primer moment, fins que en Germà no els va descobrir, havien romàs oblidats en el soterrani de l'edifici, dormint el somni dels justos, tot esperant que les seves mans el rescatessin. Poden veure també en les pàgines del volum una mostra fotogràfica d'algunes d'aquestes cèdules. Malgrat que en els inicis del projecte, allà per l'any 2000, l'objectiu inicial era fer 100 les publicacions, tant en CD-ROM com en paper, de la totalitat del contingut de les fitxes, els temps han demostrat, per una banda, que el CD-ROM ha esdevingut un format obsolet i que, en contrapartida, la publicació a internet és una finestra oberta al món que permet la difusió del coneixement i en facilita la consulta. I, per una altra banda, que no tenia sentit, atès la presència a la xarxa, de fer l'edició en paper de la totalitat dels registres, uns 41.045, sinó que el més apropiat era seleccionar els que eren absents d'altres repertoris lexicogràfics clàssics per mort d'incrementar-ne el contingut, en especial el Diccionari Català Valencià-Balear i el Diccionari Etimològic i Complementari de la Llengua Catalana. Aquell llibre, que com diu la doctora Cabré en el seu pròleg, és un desig del professor Colón que sortosament s'ha complert, es divideix en dues parts. La primera part, com a prolegomen de la selecció lèxica, a més dels escrits preliminars dels doctors Cabré i Gargallo, s'enceta amb un pròleg del mateix professor Colón, extret de la presentació que apareix en la pàgina web de l'Institut d'Estudis Catalans, de la qual, per cert, haurien de llevar la seqüència tot i trobar-se encara en construcció, atès que el projecte ja és acabat. En aquest pròleg, el doctor Colón descriu breument els materials i la metodologia que s'ha aplicat en el tractament de les dades, com també els criteris d'edició. No oblida tampoc de presentar Lluís Faraudo en una breu nota biogràfica. Cal dir que en els inicis del projecte, encara en procés de construcció, el doctor Colón ja aprofitava els materials cedularis per a les seves recerques i d'aquí que l'any 2012, en el número 52 de la revista Cap Lletra, en publiqués un article de presentació amb el títol «El vocabulari de la llengua catalana medieval» de Lluís Faraudo de Saint-Germain. Tot fet constar les característiques dels materials i elogiant-ne la vàlua, mitjançant nombrosos exemples que il·lustren la riquesa i el profit que es pot obtenir de la seva consulta. Atès que conté una informació actual interessant per al lector, s'ha cregut la conveniència d'incloure l'article en el volum.
Seguidament, per proximitat al director del vocabulari de Faraudo, denominació breu amb què els materials dels cedularis són també coneguts, i a la tasca que va desenvolupar durant tant de temps, rememoro en l'apartat la publicació, la trajectòria que el projecte va seguir des dels seus inicis i els resultats de les recerques que va fer en Germà, comptant amb les dades dels fitxers. Recordo sols, per posar un exemple, haver viscut l'elaboració dels seus articles Català a la Caria i un passatge de Ximenes o Una palabra libre, francès Godemichí, Godemiché, català Godemassí, en els quals l'accés al vocabulari del Faraudo aporta a l'autor la documentació necessària per aclarir el significat dels mots i completar-ne les solucions etimològiques. D'altra banda, el desenvolupament del projecte també ha servit per constatar les interconnexions que existeixen entre els materials de Faraudo i el Diccionari Català Valencià Balear, i en paral·lel la importància del Diccionari Aguiló, mai prou ponderada en la configuració del contingut de totes dues empreses. Tanca aquesta primera part l'explicitació dels criteris d'edició dels materials de vocabulari de Faraudo de la mà de la senyora Gemma Boada i s'hi afegeix alhora el desenvolupament de la llista d'abreviatures emprades. La segona part del volum incorpora una selecció dels materials del vocabulari de la llengua catalana medieval, un conjunt de 690 entrades, les més rellevants de les absents d'altres diccionaris. No arriben, però, al 2% del total, amb les referències documentals corresponents que van permetre a Faraudo extreure'n la definició. Els lemes es classifiquen en quatre tipologies: els mots, les locucions, les interjeccions i exclamacions i les onomatopeies, algunes de les quals inclouen les variants formals corresponents. Esmento sols una petita mostra de termes triats a l'atzar que no són documentats en altres fonts lexicogràfiques. Es tracta, per exemple, de bagatí, sort de moneda de poquíssim valor, cosqueta, tel de castanya, o reversura, perversitat. I també hi ha mots que inclouen una definició que no recull el Diccionari Català Valencià Balear. Per exemple, el mell, braçalet i, per extensió, anell ornamental d'una altra espècie. L'entrada corresponent del Diccionari Alcover Moll sols incorpora la referència documental i no en dona cap definició. I també hi ha paraules que porten un valor semàntic diferent del Diccionari Català Valencià Balear, com ara carraix, amb el significat de cruiximent, o destressat, amb el sentit d'esparracat, amb el vestit esquinçat, ple d'estrips. I, finalment, mots que, trobant-se de vegades absents d'altres repertoris lexicogràfics, contenen definicions dubtoses. És el cas de cornar, enquadernar, relligar, o destinya, mur de contenció, contrafort, segons les definicions del vocabulari de Faraudo. En el primer cas, el Diccionari Català Valencià Balear posa un interrogant al costat del significat d'enquadernar, que, com veiem, coincideix amb el de Faraudo. I el mateix s'esdevé en el segon, el qual atorga el valor semàntic de pedrera, que es desvia de la definició esmentada més amunt. I encara en altres casos, el mateix Faraudo era qui tancava algunes definicions amb un interrogant, com ara oblar, amb el significat hipotètic d'oferir, o enfusa, amb el valor d'embranzida. Hi ha també els apartats consagrats a les interjeccions i exclamacions. Cal observar que, en algun cas, com es dedueix de la definició de Faraudo, l'ús d'alguna interjecció sembla que implica una diferència de gènere, com en el cas de llaça o ai, llaces, definides com exclamació de plany, però entre parèntesis, d'una dona o de dones. I també recullen certes onomatopeies. Així, si no saben el soroll que fa l'oli bullent, el vocabulari de Faraudo els el proporcionarà. I fa així, xi, xi, onomatopeia imitativa del brugit agut del greix de l'oli bullent. El volum es tanca en diversos apèndics. En primer lloc, la mostra de cèdules, ja esmentada. En segon lloc, les referències bibliogràfiques globals, no sols les que apareixen esmentades en el volum, classificades tant per autors com per obres, i finalment un índex dels mots que configuren el llibre. Vista la publicació, no puc deixar d'esmentar, també amb to de gratitud, la qualitat de l'edició, que és deguda al treball impecable de la unitat d'edició del Servei Editorial de l'Institut d'Estudis Catalans i a l'amabilitat de la que fou la meva interlocutora, la senyora Núria Roma. En darrer terme, voldria destacar que, a més de la tasca d'exhumació i de difusió dels materials dels cedularis, el professor Colón va veure en l'execució d'aquest projecte
una manera de retre homenatge a la tasca perseverant i sense estridències, però innegablement valuosíssima, de Lluís Faraudo. I ara, la publicació d'aquest volum és al seu torn un acte d'homenatge com a reconeixement de la seva constància i tenacitat a qui va promoure i donar forma definitiva al projecte d'edició dels Sabularis. La mort es va endur prematurament en Germà. Totes les morts són prematures. D'una manera silenciosa i discreta. A ell, que tenia tants de projectes per endegar i per culminar. A més del record de la bonhomia del seu caràcter, de la seva extremada laboriositat i de l'entusiasme que posava en totes les seves comeses, el professor Colón ens ha deixat un heretatge intel·lectual magne i perenne en gairebé una quarantena de llibres i més de 575 treballs entre articles i ressenyes. Això és el que roman de la seva admirable activitat. Ara cal preservar el seu llegat, el qual materialment es troba, com ja s'ha dit, a la Biblioteca de la Universitat Jaume I de Castelló. I la fundació que porta el seu nom té com a objectiu projectar els seus coneixements a les generacions futures, com també donar a conèixer les disciplines que va conrear al llarg de la seva vida. Honorada la seva memòria, actualitzat el seu record, salvaguardat i difós el seu llegat, però extremadament enyorada per la seva absència, sols en queda el consol de pensar, citant Fernando Pessoa, que la mort és un revolt del camí i que morir és només no ser vist. Moltes gràcies per la seva presència i per estar a tots. Molt bé, moltes gràcies. Aquest homenatge crec que ha quedat, que està quedant, no? Encara no ha acabat. Molt rodó, molt entranyable, molt a l'alçada de la figura, de la persona de la qual estem parlant. I tenim la sort de tenir un complement de poder-lo sentir. Ara hi haurà un vídeo de 3 minuts, que és un extracte d'una entrevista que es va publicar a VilaWeb i tindrem el plaer de tornar a sentir el nostre amic i company Germà Colón. Les paraules? Sí. Sí que m'he fet, sí. Quan vaig arribar a Barcelona, recordo que vaig sentir uns parents llunyans que van dir aquesta tardor fa... I jo aquesta tardor no sabia el que volia dir. Nosaltres a València diem la primavera de l'hivern. I aquesta paraula tardor em va acompanyar, va ser la primera que vaig estudiar. La primera. Vaig publicar un article a la revista de Filologia Espanyola sobre tardor en català i era... Bueno, m'agradava. Després n'hi ha unes altres que m'han agradat, no ho sé. A veure... Amainar. Hi havia un meteoròleg que es deia Fonseré, que va morir més de 100 anys. I jo, quan feia allò de la tardor, li vaig escriure, perquè ell havia escrit coses sobre derravera i tardavera i tardagó. I jo li vaig dir que jo deia primavera de l'hivern. I ell em va dir, quan jo era jove, a Barcelona ningú no deia tardor. Tothom deia primavera de l'hivern. Perquè tardor és una paraula que ve del nord. I ha anat, jo dic que és com la sardana, que ha anat baixant. Sí. En lloc on no es ballava la sardana i ara es balla, doncs també, tardor també passa d'així. Sempre m'enamoro de paraules. Sempre. Ara estic fent un llibret que sortirà
M'ha dit el pare Massot que a veure si surt al juny, que ja hi som. M'ho va dir i hi ha tot de paraules, que m'han enamorat. Molt bé, moltes gràcies. M'indiquen que si voleu semblances en paper, la semblança que de José Enrique, fantàstica, fantàstic recull, no?, de l'obra de Germà, la teniu en línia, però si algú volgués en paper, ara no en tenim, no? No, però les podeu demanar a la secció, si voleu, i vos les poden enviar en paper, bé per telèfon o bé al correu electrònic de secció filològica saf.iec.cat. Les podeu demanar si teniu ganes de tenir aquesta semblança en paper. Doncs res, tanquem la sessió. Moltes gràcies per la vostra assistència, la participació de tothom i seguim.